Bé, en primer lloc, em presento jo, que sóc Enrique, Enrique Moltó, i bueno, així no sé què és el que m'han posat, climatòleg i professor de la UA, bàsicament així no estic en aquesta etiqueta, sinó sobretot estic, pense, com a persona que ha intentat treballar en qüestions d'agricultura, en quant a geografia rural, que suposa la meva investigació, i també com a i va ser important també des del punt de vista de l'experiència pròpia com a fill d'agricultors que no podien viure de l'agricultura, com és molt habitual en totes aquestes comarques, encara que s'hi van viure en alguna època, després van deixar de poder viure d'ella, i sóc evidentment doncs, fill i nebot d'agricultors, i és una cosa que, com us comentava els companys abans, és una cosa que sempre es porta a pegar. No? Per la vuelta a l'orroïna, això de l'apego a la terra, doncs, sempre està allà, entre cometes, enganxat. No? I també actualment doncs, sóc el president de la Junta de la Cooperativa de Cocentaina, que no té massa mèrit perquè no representa ningú més. És a dir, per exemple, com està el món este de del cooperativisme i de l'agricultura, doncs, molts candidats no n'hi havia, no? O sigui, era fàcil que fessin de triar el president del govern. Però és fàcil. Entonces, bàsicament, jo, així soc la presentació, jo crec que en quant a experiències interessants són les que podem aportar tots aquests companys que hem tingut així. Jo coneixia només a una de les intervinents, les demés no, però bueno, mira, doncs, en principi la meva funció així és la de fer una xicoteta introducció, evidentment no parlen de xifres ni de totes aquestes coses de les que parlen els economistes, sinó sobretot parlar el millor de qüestions que tenen que veure amb tot l'àmbit, no? El que és l'agricultura en aquestes comarques. No? Des de pràcticament els anys 50-60, a poc a poc l'agricultura en totes aquestes comarques va anar perdent tota la funció productiva que tenia. No podia competir amb els nous llocs de treball que n'hi havia en la indústria i els serveis dels nuclis més pròxims, sempre ho comente, i evidentment la gent cada vegada més va anar abandonant el cultiu, o en el millor dels casos, en la meva opinió, el millor dels casos, el que va fer va ser dedicar-li la funció parcial a l'agricultura, és a dir, treballava entre setmana com un negre en el seu treball que li donava diners, i els caps de setmana, cosa molt habitual encara avui, doncs, treballava en el camp. No? Inclús després, quan es jubilava, per cert, es jubilava no de l'activitat agrària, sinó es jubilava de l'activitat externa, és quan potser tenia més temps. I de fet, jo sempre, moltes vegades comente, l'agricultura d'aquestes comarques en bona part és una agricultura de jubilats, que són els que tenen temps per a poder dur-la endavant. Així no vull ser provocador, però vaig a ser-ho, perquè jo recorde, doncs, mon abuelo ja li diria a mon pare que ningú es dedica a l'agricultura perquè no es dedica a els abuelos, mon pare ho diu també. Entonces, jo pense que ja fa molts anys que l'agricultura és una qüestió de gent major. Evidentment, això no és solució de futur, això és una qüestió que és una espècie de manteniment en precari de la situació, però és de veres que així anava avançant, i bueno, que és una funció, com dic, tradicional, i només n'hi ha que anar a veure. Jo recordo quan alguns investigadors, pues, mirant bibliografia per a fer la tesi, buscant la bibliografia de l'agricultura testarcial d'aquesta zona, el desenvolupament de l'agricultura, i molts investigadors dient no, que figure que l'agricultor tiene más de 70, 75, 70 años, en realidad que ya las explotaciones son los hijos de los descendientes. Y yo pensaba, si estallaremos en las cubes de las cooperativas, lo digo aquí desde deberes que está faltando. Es caos, ¿no? Con una montona de gent major allí fent cubes de las cooperativas y portant los productes agraris, sobretot, yo el que més conec és el tema de l'oliva. ¿No? Es deberes que, com dic, a partir dels anys 80-90, sobretot des dels 90, van començar a intentar introduir-se polítiques de desenvolupament rural, sobretot des de Brussel·les, degut a l'entrada d'Espanya a la Unió Europea, van canviar el paradigma que diuen, és a dir, fins als anys 80-90 el paradigma era ser productiu, davant de tot i per damunt de tot ser productiu, era el més important. Per tant, per ser productiu tenies que clavar-li tot tipus de medir qüestions no massa orgàniques a la terra, per anomenar la Revolució Verda, que sempre comenten als meus alumnes que la Revolució Verda és el contrari del que la gent pensa, perquè la Revolució Verda era precisament introduir la intensificació, els adobs químics, els fertilitzants a saco, tot el tipus de productes contra les malalties i les plagues, etc. i intentar produir en menys terra, més quantitat. No? És el que es va vendre en aquesta època i tot el món s'ho creia. No? Què va passar? Que degut a la revolució, entre cometes, més ambientalista dels anys 80-90, van començar a introduir-se altres
altres reformes, pensant més un poc en que la Rovira havia anat massa lluny i que no era normal que un pollastre es desenvolupara en un mes, si tenia que créixer en un mes, que pareixia que l'inflaren en una espècie de bombí, que això i en altres coses d'agricultura igual, i que l'Rovira hi havia que tornar a res, no? Això és molt habitual, no? Les polítiques europees fan això, no? Però ara van prendre aquest camí, de cop a repent van pel camí contrari i van anar intentant fomentar altre tipus d'agricultura, o això és el que diuen, agricultura més sostenible, agricultura en la que la funció de l'agricultor no era només una funció, diguem-ne, productiva, no era més important, sinó, com diria abans els companys, l'agricultor havia de ser, que bonico, el jardiner de la muntanya, que bonico, però el jardiner li tindrà que pagar algú. I ahí és on està el problema. Tot el món té molt clar que l'agricultura no té una funció només productiva. En aquestes comarques és una qüestió més molt evident. L'agricultura és molt important, el paisatge agrari, que dona personalitat a les nostres comarques, i que a més, tant més avançada més, com els bancals un poc més suaus, per exemple, d'estar contornada de la zona de la Foia de Castalla, li dona molta personalitat en la seva funció, que a més controla l'erosió, degut a que frena les pluges torrencials en algun moment fa que siguin menys intenses, degut a que frena part de l'erosió i l'escalonament, també conserva millor el sol, hi ha menys erosió, per tant. Per tant, és curiós, però segurament els pobles del litoral, estos que no, de vegades ens ignoren un poquet, que arriba des de que no cuidem les terres així tal tant, es arriba més terra i més àvia de la que arribava abans, però ell mateix a ells arriben tornades més tallides per culpa d'aquest abandonament. I altra funció interessant és la funció, per exemple, del control d'incendis forestals. Sé que ara tot el món, quan té un incendi forestal, pensa que la culpa la té el macero que ha anat a pegar-li foc, això li s'ha anat, que no és fals, que de vegades sí que sigui així, no? Però jo sempre m'agradaria recordar que en bona part molts dels cada vegada menys bancals que queden cultivats el que fan és de tallar focs entre zones i que de fet estan fent que es creme menys del que es podria cremar. En el moment que tot el sistema agrari de les comarques està abandonat per complet tot, doncs es convertiria no en una zona forestal plena de carrasques com som hi ha alguns, sinó que es convertiria en una zona un poc intransitable, impracticable, un bosc tancat que per el que no es podria cremar ningú i un verdader problema, com ja està sent en alguns casos, perquè abans segurament podria haver més incendis forestals que ara, però no s'escapaven tant com s'escapen ara, que és un poc la gran diferència. No? És a dir, totes aquestes funcions de l'agricultura, des de Brussel·les, es van entendre que eren importants, que s'havien de vendre. Jo inclús, quan porto alguns d'alumnes que van ser, sobretot la gent major, sempre els dic, no passa que ara quedeu així, i normalment sí que els agrada molt, sobretot quan els ho expliques, no és una cosa que entre pels ulls, no? Tens que explicar-los, mireu, sabeu tota aquesta muntanya que veu ahir tota plena d'escalonets? Això ho ha fet generacions i generacions, tot tallaret, tallaret, una darrere d'una altra. I això, a més, s'ha fet en pedra seca, una darrere d'una altra. I això és molt més gran que la producte de Segovia. I s'ha fet igual. I segurament això no li dona valor si no ho expliquem, no? Quan ho expliques a la gent s'ho creu, no? I diu, això com podem ajudar a mantenir-ho? Això per ajudar a mantenir-ho el que s'ha de fer és comprar productes que es facin en aquestes zones que són el que mantenen aquest paisatge agrari. Torna a dir que el que passa és que Brussel·les pareixia que tenia clar totes aquestes coses, però després, al final, els diners, que és el que compta, continuen anant sempre, és a dir, a subvencionar a l'agricultura intensiva, als grans productors, a gent, entre cometes, que viu d'això. Dic entre cometes perquè no és que visca d'això, sinó que té grans rendes agràries, o extraagràries, millor dit, i que fa inversions i que ha trobat, doncs això que s'ha dit sempre i que és de veres, la gran quantitat de potentats en tota Europa, que realment són els que cobren un percentatge molt alt de les subvencions agràries en Europa, no? Sempre es diu el tema de la reina Isabel II d'Inglaterra o en Espanya, doncs la senyora està que va morir. Com que s'ha de parlar. Sempre es parla un poc de tot això i és de veres, no? Per tant, d'alguna forma el paradigma va canviar, però realment, des del punt de vista dels diners, no va canviar tant, no? D'alguna forma, en els últims anys, poc es vol tornar a reintensificar el tema este, també és de veres que es van donar subvencions en una època els programes LEADER que van funcionar en una època i que es van malbaratar moltes vegades, ja que dir-ho així, malbaratar en el sentit que es quedaven moltes vegades els pobles més grans i es quedaven el no fer les coses més adequades, no es van gastar de la forma més convenient i, per exemple, dedicaven, perdó teu, un 70% a turisme rural. Però és que no era turisme rural, era, ara jo m'arregla la casa, que la posen en el mercat 5 anys, que era mentida, la posen en el mercat, però tocar-hi no l'agraden mai, i així ens justifiquen que paguen una subvenció sobre aquesta casa. Això és una espera, sí, o sigui, que també és de veres que a voltes això de l'Iopieso, que això que diuen a voltes, que tenim el que no merecemos, en algunes ocasions sí que és de veres que van fer coses inadequades.
ràpidament vostè s'ha donat compte de que aquest desequilibri era molt gran i el que va intentar és dir, bueno, anem a reinvertir les coses, però anem a obligar des del principi que hi hagi una preparar més equitatiu dels diners entre diverses activitats, no només el turisme, que també, sinó en altres activitats, evidentment, vinculades a millorar de cultius, introducció de la cultura ecològica i coses d'aquest estil. No? I en els últims anys, que Europa s'ha quedat sense un duro, com sabeu, o sense un euro, per dir-ho de forma més moderna, el que es parla molt és de, bueno, pues intentar que només anar llevant subvencions a l'agricultura que no sigui professional, cosa que no estic de tot d'acord. Bueno, també entenc que sí que prima la professional, però crec que tots tenen dret a tindre una xicoteta pagueta, entre cometes, de fer marpit d'aquest paisatge i, sobretot, pues, a millorar, intentar ajudar a la gent que està acabant-se en aquest món un poc de forma més professional. No? I ahir és un poc on anem a entrar-hi, no vaig estendre més en la presentació, a presentar als intervinents, que són tots ells gent que està portant a cable, recordes de tot de la taula redona, que encara no l'havia dit, això de món rural i a futur. A més, fa gràcia que estan interrogant en exclamació les dues coses, no? Que sí que és una cosa... Jo no peque de pessimista mai, eh? Tampoc és que estigui molt optimista últimament per moltes coses que estan passant en aquest món i també en el món de l'agricultura, però sí que és de veres que, bueno, jo crec que també tampoc és bo ser d'autofustigar-se últimament i dir que tot va mal, perquè així no anem a ningú lloc, hem d'intentar buscar idees noves i gent que està fent coses, i jo crec que això és una cosa que s'ha d'agrair als organitzadors d'aquestes jornades i als organitzadors d'aquesta taula redona, als que els agraeix que probablement aquesta invitació, perquè servirà per a conèixer a tota aquesta gent, que ara vaig a passar a presentar-vos breument, perquè ells es coneixen a cada un d'ells millor que el que ho va dir jo. No? Però, en principi, tenim per part de l'agricultura ecològica a Castalla, l'amic Rafa Rico, que es contarà un poc la seva experiència, de com a poc a partir de, entre cometes, una espècie de joc propi o d'autoconsum, va con diferents altres coses, que moltes vegades com es pot començar en este món. També tenim a Joan Josep Seguí, en este cas com és a Sílvia Faus, doncs no ha pogut vindre el Joan Josep Seguí, però sí ha pogut vindre ella, Turisme Rural, a la Vall de Gallinera, el Turisme Rural que es fa allí, concretament el que fa ella, jo sí que el conec directament, vaig tindre la sort de passar de participar en fa quasi un any, vostè, perquè va ser el dia 24, el promoure el solstici d'estiu, va fer una cosa molt bonica, que era una excursió nocturna al barranc de l'Encantat, per parlar de bruixes i coses d'aquest estil, i d'una vella que tallava les tronades, que era una cosa molt divertida, molt bonica. Realment, de veres, no és que és de més, és que ella sí que conec el que va fer, i sé que està fent més coses, i sé que està tenint imaginació, perquè és que a mi, quan jo estudiava en el temps de la meva tesis, les cases rurals de les comarques, moltes dient, se puede hacer senderismo. Això era un poc la publicitat que feien, era bàsicament, se puede hacer senderismo, que dius, ah, vale, i això, home, quins diners porta, on està el pas, no? Clar, ells sí que estan donant-li una viabilitat econòmica a aquestes coses, a part d'integrar-les a la seva barca casa rural, les ofereixen fora d'ella, i això pareix realment interessant. A més, evidentment, hi ha moltes més coses que provar. Jo crec que, quan dius, una iniciativa molt interessant de la que ella es parlarà a continuació. En el tema de desenvolupament rural i agroecologia, Maria José Pallà, que vinés Pallà, parlant, que estan ja així els dos, et parlarà un poc de la seva experiència com a productores de pasta fresca, en comentaves. Sí. I bé, doncs, també un poc d'aquesta qüestió vinculada a qüestions de sobirania alimentària, una cosa que també resulta molt interessant i que està contra aquestes amenaces que n'hi ha ara per ahir, a part del TTIP, altres coses que n'hi ha amenaçant per ahir, les coses de la globalització. Sempre pense que el millor producte ecològic és el que ve del costat de ma casa. A vegades oblidem que l'ecologia comença perquè el producte vine de proper. Si el producte ecològic ve de Brasil, ja és menys ecològic, perquè per a mi des d'allà va dir el que tinc que passar. Per tant, aquesta qüestió de la proximitat crec que és molt important, i de la sobirania alimentària, que van començar altres en països del tercer món i que així crec que també hem de reclamar-la en molts casos. I tenim també a Arnaldo Dueñas, que és alcalde de l'Orxa i que es parlarà un poc des de l'administració, que també crec que és un punt interessant, des de l'administració local, les coses que estan fent allí per intentar revitalitzar tot este món. En un poble que jo sempre ho comento, recordo una vegada sentint la ventana de la cadena Ser a tocar una persona que era de Villena,
i que estava fent l'estrena ara en l'Ostres, que no el tingui contra l'anècdota perquè val la pena contar-la, llavors per què, no? I aquell, i li preguntaven des d'allí, eso, yo no sé dónde está, ya que aquella niña diu, pues no sé, ahora mismo si está en Alicante o en Valencia. Clar, cosa molt habitual, però la gent que parla de tota aquesta zona en general, i més encara d'allà, perquè l'Orxa, com sabeu, és un poble que no té eixida, que és una cosa peculiar, de l'Orxa, o l'eixida que té, com sabeu, pues, està ahí, està al costat del mar, però no, no hi ha forma de passar, i que a més és un poble industrial, també és una cosa difícil de vendre, no? Això de que, així tenim molts pobles que tenen 50 o 100, o 100 habitants que són industrials, i aquesta qüestió també hi ha que reintroduir-la. A lo millor pues, en un altre moment hauríem que parlar inclús d'indústria rural, que també és un tema interessant, no? I que és diferència d'altres zones rurals d'Espanya. No? I bueno, pues, jo crec que és interessant la seva experiència quan el que estan fent, intentant fer ells aquí des d'aquest punt de vista. No? Bueno, pues, ara, si voleu, comencem per Rafa i la seva experiència. Hola, bona nit a tots. Em diuen Rafa Rico i soc agricultor d'ací de Castalla, Corbatxí. I res, un poc explicar com ha sigut la meva iniciació en el món este. Fa uns anys vam començar la meva parella i jo pues, com a algo així, bueno, pues, anecdòtic, no? Els meus pares tota la vida han plantat hortalisses en el seu terreny i sempre pues, m'ha llamat l'atenció. No? Entonces, des que estem vivint junts la meva parella, pues, vam decidir de plantar-ho pel nostre costat, pel nostre compte, per a poder tindre els nostres productes i bueno, pues, un poc, pues, va ser un poc aventura, no? Perquè una cosa és veure que aquests pares ho planten i és tot bonic i no costa de fer i quan ho plantes tu dones compte que la realitat és una altra, que alguien li compte un munt de coses per poder fer-les per aquí que em ve. Entonces, pues, bueno, pues, el primer any va ser un poc aixina, pues, il·lusionant, no? per plantar les coses, però per altre motiu o per altre lloc va ser un poc aixina desil·lusionant, no? de veure que les coses pues, que no anaven o que no van així pues, conforme no esperava. A partir del segon any, pues, bueno, el que vam fer és que durant l'hivern ens vam dedicar aixina un poc pues, a investigar o a llegir o informar-nos, preguntar a veure què és el que havíem fet bé, què és el que havíem fet mal, per saber, perquè ens va quedar ahí un poc en l'espineta que no van així les coses bé, no? I això ho vam fer durant tot l'hivern, pues, vam estar així un poc llegint i preguntant, informant-nos i fins que ja pues, més o menys vam tindre clar què és el que havia que fer per la pròxima temporada. A partir d'ahir pues, vam pillar i vam decidir bueno, plantar més coses. El segon any se'ns va donar prou millor la cosa, va donar fruit les seus investigacions que vam fer, va donar fruit. I bueno, pues un poc la gent, pues, els amics, els coneguts, la família, pues, vam veure un poc el que teníem plantat i la veritat és que es va quedar prou i a partir d'aquest moment pues, ens vam comentar, escolta, si feu un poquet més, pues, hi hauria possibilitat de que vos vinguereu o alguna cosa, d'hortalisses o de frutes. I bueno, en principi no era la nostra idea, però conforme van sorgint les coses, pues, vam dir, bueno, pues, per què no? Podria ser una manera també de donar-li eixida als excedents de frutes o verdures que pots tindre en un moment donat. I això ho vam fer. I bueno, la realitat és que ha anat tot així anat prou ràpid, no? Ha sigut en qüestió de dos anys, quasi, com aquí que diu, no ens dones compte, no? I han anat evolucionant les coses de tal manera que avui per avui pues, ja tenim ja prou les coses plantades. Vam decidir també seleccionar un tipus de cultius. Es dones compte de que, clar, estem així en Castalla, estem en una localitat que està prou alta, estem a 600 i pico metres d'altitud, i el clima o la climatologia no té res que veure en les zones limítrofes a la costa. Allí tenen un clima que és prou benèvol i poden plantar en quasi tot l'any pues, tot tipus de verdures. Nosaltres sí, la veritat és que podem plantar poquet i en unes certes fetges de l'any. Entonces es veu en certa manera un poc obligada a plantar una sèrie de cultius que és les que es donen bé en aquestes condicions de climatologia. I això, dins de l'orroïn, d'estar més limitats a plantar aquestes coses, el bo que té és que també pues, es dona un... Espera haver plantat coses que millor en altres llocs no planten, o no s'ho plantegen, no ho han imaginat. I això un poc, va ser un poc el que vam fer, vam fer una selecció dels productes que ens podien funcionar, que no hi ha en el mercat, i un poc vam tirar per aquesta línia. Els productes que nosaltres actualment tenim pues, són productes que no són massa corres. Quan ho xerrem per ahir la gent, pues, queden sent un poc sorpresos. No? Sempre tenim pistatxers, tenim freses, maduixes, tenim açafrà i espàrrecs, que són coses que la veritat que pensem que o venen de Huelva o venen d'altres localitats, no? D'altres comunitats autònomes.
I la veritat és que pues, donem bé en aquesta zona i el que passa que, claro, pues, és que tens que investigar molt, tens que analitzar molt bé què és el que necessita cada cultiu i format i treballar en aquest camp. El bo que té és que això, pues, que, claro, pues, tens un producte que és de qualitat, que és selecte, que es ve també en unes èpoques de l'any que a vegades no n'hi ha en altres llocs i això dona una certa garantia de poder treure aquest producte al mercat. També com és un producte ecològic, jo està xerrant amb el nostre company de que el tema de l'ecologia també es prima molt el tema de que els productes siguin de cercania pel tema de no contaminar en transports, doncs també ens dona una certa prioritat de cara a altres productors d'aquest tipus de mateixes hortalisses. Sempre ens dona preferència a nosaltres que estem a un ràdio xiquet de quilòmetres que cada un el camió té que fer 26 quilòmetres per poder servir el mateix producte. I per parlar també del tema de la frescura, no és el mateix un producte acabat de arreplegar que té un parell d'hores que es pot servir en la tenda a un que pues, també té fa ja un parell de dies que va per allà pegant tubos. Pues, una volta fer això, bueno, la veritat és que no hem tingut tampoc, que hem tingut prou sort en l'aspecte de que tampoc no hem de fer massa propaganda. El boca a boca ens ha funcionat prou bé i la veritat és que no hem fet aixina moltes campanyes de promoció ni pàgina web. Ha anat tot ràpid, la gent s'ha enterat que el que teníem, ha anat comprant-nos i actualment doncs, bueno, estem servint a Biotremol, a Cincastall i a Sant Vicent, i associacions, a particulars, i la veritat és que molt bé en aspecte sí, que la gent està molt contenta i bueno, doncs, anem per bon camí. Les perspectives del negoci, doncs, tenim en ment d'ampliar els cultius que tenim actualment, ens donem compte que no tenim prou producció i estem optant doncs, també doncs, un poc per no ampliar la gamma de productes, perquè ho tenim prou clar que és el que hem de fer o quina la línia que hem de seguir, sinó el que hem de fer és intentar augmentar la superfície per a poder servir i que no hi hagi problemes de desabastiments per a les associacions. De l'altra cara de la moneda, de l'altra cara de la part negativa del negoci, doncs, el tema de la inversió. Estem així en una comarca que és industrial, està molt urbanitzada, entonces qualsevol persona o agricultor que vulgui iniciar-se en el món de l'agricultura ho té prou mal pel tema de que si deus d'estir a comprar un terreny està pagant-se a preu de com si anigués a fer una casa en el camp o una urbanització. Quan la realitat és que en este municipi en concret, molts espais s'està protegit i la realitat és que no pot construir. Entonces, clar, és el problema que ni pots construir perquè no és legal o vagi en certes circumstàncies, però per l'altre costat tampoc pots plantar res perquè, clar, el terreny està supercar, està venent-se com a preu d'urbanitzable. O sigui, que no tenim ni una cosa ni l'altra. I, clar, el que vulgui muntar un negoci d'agricultura pues, ho té prou mal perquè té que pagar una quantitat desorbitada per el cas que vulgui comprar alguna cosa. I en el cas que vulgui arrendar, pues, tampoc la gent no sap a la llavor d'arrendar res. Així que en aquest aspecte, la veritat és que és molt complicat. El tema també dels materials que necessites, les plantes, tot això també és molt car i perquè en ecològic tampoc no n'hi ha molt i la veritat és que trobar-ho això, pues, és que pagar a voltes a vegades el doble de valor per una mateixa planta que en convencional i les costos, però la veritat és que es multipliquen. Els pacos també que hem trobat també, però en el tema administratiu, en quant a per exemple, el tema de treball i llicència, per fer per exemple un pou, nosaltres ens hem tirat 5 mesos per fer una llicència d'obra menor, per fer un pou. Això són barbaritats. Quan es dones compte a mi necessites aigua, millor en un mes que ets qualsevol problema o per el que siga, per la sequia que n'hi ha, necessites fer un pou, doncs no pots tardar 5 mesos en fer un pou. Però, clar, és la realitat és que entre permisos, l'Ajuntament, conselleries i tot, és que són barbaritats. I una persona que vol fer alguna cosa no pot deixar morir les plantes. Després també el tema de documentació que has de fer pel CAE i això, però també s'emporta tot, molts papers, són molts documents que has de tindre en compte i la veritat és que és tot prou laboriós. Després, també ja sabem doncs, que en agricultura mai dos i dos són quatre, sempre doncs, fas compte d'unes coses i acabes dient totalment al contrari, o no pots mai fer números
ni coses. Estàs fent el dia i el canvi d'un dia pareix que pinta tot molt bonic, el dia següent passa qualsevol cosa i ho veus com negre. O sigui, que no és una cosa com un altre tipus de negoci, o això sí que té més o menys una estabilitat que pugues comptar en ell, on això és prou incert. Però bueno, tampoc és corroït, no? La veritat és que hi ha coses molt, molt bones, que, bueno, les declaracions personals, que bueno, estem fent una cosa que ens agrada, que és el nostre hobby, que estem pràcticament quasi vivint d'això, tornar a viure, també la satisfacció d'estar vivint o treballant en un entorn natural, rodejat de muntanyes, d'arbres, de vegetació, veure que tens un ambient de treball que està sa, que no està contaminat per ningun tipus de fum, ni insecticides, ni res de tot això. I veure la satisfacció també de veure els animals que conviuen al rededor, que estan vivint de manera sana, que no hi ha ningun tipus de problema, que està tot interactuat. I poc més, la veritat és que, no sé, si hi ha algú que li agrada a tot el món, que vulgui iniciar-se en el tema de l'agricultura ecològica, però la veritat és que una cosa que recomana i que aconsella, perquè la veritat és que és molt gratificant, és un treball molt dur, molt sacrificat, es fa moltes hores, no tens mai un horari fix, igual es toca treballar dissabtes, diumenges, però bueno, el bo que té és que és un treball que és molt, molt agraït, es dona molta satisfacció i crec que val realment la pena fer-ho. Doncs pues ja està, crec que no tinc més que dir. Gràcies. Anem a seguir un poc en l'ordre que tenim en el cartell, i al final, si us pareix, pues ja podem començar un poc a fer el debat entre uns i els altres i, per supost, tota la gent que hi ha al públic. Per tant, com la senyora Cartell està a la segona, Sílvia Faust, pues, que es parli de la seva experiència, tot és durada a la llarga. Funciona? Sí, no? Bé, pues, jo soc Sílvia Faust i en aquest moment gran part de la meva jornada laboral pues, està centrada en el turisme rural, la qual cosa jo no coneixia fins fa uns 7 anys, que vaig conèixer el meu company. I com ve dir Enric, ell és un de tants que va rebre ajudes del Plan Líder en els anys 90 i algo, i va rehabilitar la casa de seus avantpassats, i es va associar a una cooperativa, val? Que va néixer en aquest moment degut a la gran quantitat d'allotjament que es va obrir, es va posar en el mercat. Va néixer una sèrie d'associacions, ell es va associar, això feia uns 5 o 6 anys, val? I quan jo el conec a ell, la casa rural està en el moment en què no dona diners, no hi ha reserves, estem en un moment de canvi, ell ha perdut el treball i es veiem en l'obligació de anar al mar de bé. Val? En aquest moment va ser una decisió de dir, bueno, pues, o deixem estar perquè això és un impossible, o sabrem els machos i tirem avant siga com siga. I clar, pues, vam decidir tirar endavant. Aleshores, vam decidir tractar el nostre negoci com una empresa, fer un pla d'empresa, fer un pla de viabilitat, crear un pla de màrqueting, com si diguérem, fer algunes reformes, prendre-se molt en sèrio, buscar quin recurs teníem al voltant i començar a treballar de forma molt intensa en aquest canvi que a hores d'ara, al cap de 7 anys, pues podem dir que ha donat fruits i estem molt contents. Però clar, en el camí pues hem hagut de, com dèiem abans, d'escoltar, navegar, caure, alçar-se, trobar-se molts impediments, batallar contra moltes coses, però finalment hem trobat el nostre lloc en el mercat. I aquest lloc en el mercat del turisme, que és un mercat molt competit, sobretot a la província d'Alacant, perquè, com bé deia Enric, la major part dels diners de les subvencions van ser per a rehabilitar cases de particulars que després van estar sols virtualment en lloguer. Vos tinc que dir que en el moment en què van acabar de donar les subvencions del FEDER, per exemple, a la muntanya d'Alacant i en concret a la Vall de Gallinera, que és on nosaltres tenim la casa rural, n'hi havia tanta densitat de llits per persona com a Benidorm, i això ho tenim comptat. És així, però ho jure, jo ho he demostrat, perquè ho tinc per aquí. Per això, aleshores era
El CEDER, les ajudes del Plan Líder d'Europa, que cal recordar que eren unes ajudes majoritàriament suportades per el PAC, i la seva finalitat era, bàsicament, no era crear un munt d'habitacions i un munt d'hotels que fos a Benidorm, sinó que l'objectiu era que els agricultors no hagueren de competir soles pel preu en els seus productes i pogueren diversificar i crear xicotets negociets que pogueren portar a l'hora que l'agricultura. Però no va ser així. Es van posar a obrar cases i habitacions i bueno. Pues bé, quan jo trobo la meva parella, em trobo una persona pues que era conseqüència del seu negoci d'aquelles subvencions que no l'havien format perquè es van obrir les cases rurals i no es va donar formació als propietaris. De fet, la majoria eren agricultors i no han sabut pues, pujar al tren, per exemple, de les noves tecnologies. Alguns sí, però han sigut els mínims i la major part pues, això, pues, els ve molt costat amunt, bàsicament manejant un correu electrònic, però redes socials, pàgines web, retorno, fidelització de clients, tot això és una muralla i molta gent anà quedant-se pel camí. Val? Nosaltres vam decidir apostar de manera molt ferma en dos sentits. Un era apostar per les noves tecnologies, bàsicament. Treballem molt intensament les redes socials, treballem molt intensament aplicacions en les rutes que fem. Ara mateix la ruta de l'Ardà pues, anem en el mòbil, tenim una aplicació de realitat virtual per a poder veure alguns documents de l'època, in situ, alguns dels que estan ací ja han conegut la ruta, per una part, però per l'altra ho contrarrestem, si cal contrarrestar-ho, al local, però bueno, nosaltres ho fem, en una visió de l'entorn pues, d'allò més artesanal i cuidant moltíssim el producte. El meu company és agricultor d'ofici, tal qual, així de com sona. Jo, quan el vaig conèixer, dic, tu què eres? Diu, jo, llaurador. I tu quan fes l'est? Diu, quan plou. Dic, què? Pues mira, m'ha xocat a mi la palestra. Ell era agricultor. I ha continuat pues, cultivant la cirera, fem l'oli, tenim una horteta. I, clar, davant del problema d'aconseguir rentabilitzar l'agricultura, també el que vam decidir és utilitzar l'agricultura com el recurs turístic bàsic de la nostra casa. La nostra casa rural no té res d'especial, absolutament res. No n'hi ha jacuzzi, no n'hi ha cors de pétalos de rosa ni cosa així. Les habitacions són menudes, però clar, també tenim una altra pata, a part d'aquest estrès, les noves tecnologies, l'agricultura. L'altra pata és que tenim la sort, i això no es pot comprar ni vendre, d'estar en la Vall de Gallinera, que és un petit paradís, no? És un lloc com congelat en el temps, que és molt bonic i que molta gent vol anar allí. Aleshores, estar ubicats en un lloc tan bonic i manejar les noves tecnologies en el sentit de poder-ho comunicar a les persones que estan a les grans ciutats, per exemple, perquè el 90% de la nostra clientela pues, són gent que ve de les capitals, bàsicament ells, Alacant i València, pues és una fortalesa molt gran. No? Clar, turisme, realment el que la gent vol anar és a un lloc encantador i tindre una experiència única i l'entorn pues, és meravellós. No? Com jo sempre dic, nosaltres així venem fum, venem felicitat, bàsicament. No? Clar, perquè la gent quan fa turisme pues, bàsicament busca ser feliç encara que siga un dia, una nit dintre de la seva rutina i procurem que siga així. I m'ha fet gràcia el que comentava Rafa, no? Diu que té molta sort de viure en un entorn tan bonic i a nosaltres passa una cosa igual, no? Més o menys, perquè vivim en un lloc molt bonic. Bueno, jo visc a meitat, entre Cocentaina i la Vall de Gallinera. Però tenim aquesta sort i a més tenim la sort de que ens retorna molta felicitat que la venem, no? A canvi de diners, és un poc cru dir-ho així, però el producte és aquest, la felicitat. I m'ho retorna, no? M'ho retornen, hi ha molta gent que després s'incorpora a la teva pàgina de Facebook i el seguís i persones que al cap de dos anys t'envien un missatge i el diuen, ah, he visto Cereza, me he acordado de ti, i està en un aeroport de Madrid, no? Madrileño. O una persona que de moment un client publica un mapeta que li ha fet Juanjo, que li agrada molt fer mapetes, li diuen Juanjo Maps,
I em publica, mira que mapita m'han fet, m'han fet en la casa rural del Castellà. I de repente un altre client, que fa 3 anys que no sap res d'ell, el publica una foto i em diu, jo el tinc guardat. I fa 3 anys que t'ha visitat la casa. Pues, bueno, tots no guanyen diners tampoc. I això també és un guany que el dona treball i felicitat alhora. I bueno, a banda d'això, va haver un moment també en el que vam decidir que necessitàvem més, val? A part de donar felicitat, d'estar en un lloc bonic i d'intentar manejar-se un poc bé tot el que és la infraestructura, la part de darrere, no? Del negoci, la gestió, pues vam decidir donar oferta complementària, perquè resulta que la Vall de Gallinera és molt bonica, preciosa, però bàsicament només es pot caminar i menjar, perquè només tenim, pues, com bé deia Enric, hi ha rutes, moltes rutes, però clar, quan ja n'has fet dos, vols fer una altra cosa. I què passa? I què podem veure? I què podem veure? I on podem anar? I no tenim recurs. I com no tenim recurs, i un dels grans problemes és que la matèria prima del turisme en aquest moment està en mans de l'administració i no la pots manejar, no pots treballar en ella, doncs se la inventem un poc. I vam començar també a fer les rutes. Val? Arrel d'això, pues, em vaig matricular en un cicle superior de guia, vaig treure el títol, m'he habilitat i ara pues, també faig de guia. Faig de cuinera, de recepcionista, de guia, d'oficina de màrqueting, de gestora de la pàgina web, de fotògrafa, de parella, de contacontes... No s'ha volgut mai. Això és bastant més divertit que recontar coixins en una fàbrica. I més insegur, també. En la vida, però bueno, tot compensa. Molt bé, com anava dient-vos, escoltar què necessita la gent i anar navegant, veure què podem fer, què no podem fer, idear molt, proposar coses sense vergonya, sense vergonya. Dir, pues a mi m'ha ocorrit fer la ruta de les bruixes i per què no? Pues la faig. I si funciona de meravella i si no, pues plegue, tal qual l'ha començat, la replegue en una caixeta i m'ho guarde i invento una altra cosa. També hem fet un conveni en l'associació, la Unió d'Amics de... la Unió Cultural d'Amics de la Vall de Gallinera. Hem signat un conveni per a gestionar nosaltres l'antiga almacera de l'oli, perquè és un edifici que estava pràcticament pues, en desús, i hem signat un conveni de forma que nosaltres s'encarreguem de gestionar-lo i fer les visites, i es donem una xicoteta comissió dels ingressos, que són mínims, és una taquilla inversa. És a dir, la gent ve i li diem, mira, això és una taquilla inversa. Significa que nosaltres fem la faena i vostè arregla el que li ha agradat, doncs mos deixa la voluntat. I bueno, anem a replegar voluntats i mantenint el lloc, que estava també en perill de... per això, doncs de degradar-se. I res més, tota una aventura de 7 anys, ara estem en un moment d'afiançar els camins que més ens han funcionat, són les rutes, ens han funcionat molt bé, i és cuidar molt de la gent, moltíssim, atendre-los bé, preguntar-los, parlar-los, donar-los de menjar, el desdijuni, l'horeta del cafè, i bàsicament allà estem, ben en felicitat, però també rebent-la després, no? No es podem queixar de res, no es podem queixar de res, però queixar-se per queixar-se. Donem una punteta a l'administració en el sentit que, com vos deia, la nostra matèria prima és el recurs. I el recurs en aquest cas, sobretot de la muntanya d'Alacant, pues, està en mans d'una administració supramunicipal, provincial, bàsicament. Bàsicament el Patronat de Turisme Costa Blanca i la Diputació, que mos té la Palmera i el Costa Blanca, que fa 5 anys o 6 van crear la marca Costa Blanca Interior i no l'han vist a funcionar mai. I bueno, tenen les seues mans al nostre patrimoni i no l'activen. No l'activen. I ahí estem, esperant que aquell botonet que hem de pulsar perquè es donin compte arribi. A la Vall de Gallinera tenim dos castells impressionants, preciosos, són Vic, bé d'interès cultural, importants en la història, i vos tinc que dir que el Marc d'Alacant fa una exposició de castell i se'l deixa, i se li oblida, no? I dius, però per l'amor de Déu, que així està el castell...
i aixina, perquè ja sabia alguna cosa. Però, en fi, mentre ells ho arreglen o no ho arreglen, nosaltres batallem i fem camí. I quan vulgui que anirà, diran alguna cosa. Ja vindran darrere, que nosaltres ja anem avançats. I, bueno, res. No sé si després algú vol preguntar alguna cosa, estic a disposició del que vos interessa saber. Moltes gràcies per la teua intervenció i ara pues, passem a sentir a Maria José Pallà i més allà parlant-nos de la seva experiència de desenvolupament rural i agroecologia. Hola, bona tarda. Jo soc Inés Pallà, germana de Maria José Pallà, i vos contaré primer el meu cas concret i després ella ja vos conta coses més genèriques, m'imagina, perquè ella sap més coses més àmplies. I vaig a contar-vos el meu cas que és d'emprendedorisme relacionat amb el món rural perquè es tracta de transformar productes que venen de la matèria prima que tenim així, que és l'agricultura. Aleshores, jo sóc d'ací de Beneixama, però visc en Petrer des de fa 5 o 6 anys i en Petrer hi ha un grup de consum que es diu l'Alficòs i és des de que jo entre a formar part d'aquest grup de consum quan comença a pensar en temes d'alimentació, perquè jo vaig estudiar arquitectura tècnica i he estat treballant d'això fins ara. I no tenia ninguna relació més allà de que la meva germana és enginyera agrònoma i que em parlava d'agricultura ecològica i d'alimentació i de temes relacionats, però fins que no entré en l'Alficòs no comencé a pensar en d'on venen els aliments, que és el que estem menjant, qui està produint-los i en tot el tema de sobirania alimentària que ens comentava abans, que és un món molt gran el que n'hi ha darrere de la mercaderia, no? De transportar aliments d'un lloc a un altre, de produir-los ací o allà, de qui s'endú els diners per produir, de quins productes estan utilitzant-se per a produir. Vamos, és un món tan gran que si voleu un dia parlem d'això només, perquè jo com els dic als companys a des, gràcies a entrar en l'Alficòs comença a conèixer la plataforma per la sobirania alimentària del País Valencià, que suposa que ja la coneixeu perquè si la setmana, no sé quan va ser, però va estar ací Amador de Biotrèmol. Jo Amador el vaig conèixer a través de la plataforma per la sobirania alimentària, que el que intenta és que no només en altres països menys desenvolupats, sinó també així la gent es pare a pensar que així es produeixen aliments i que així tota la vida s'ha menjat el que es produïa així, perquè això de comerciar d'una part de l'altra del món amb els taronges, això no s'havia fet mai. Val? Aleshores, el que intentem en aquesta plataforma és recordar-li a la gent que el que es produeix així es pot menjar. Gràcies a això que aconseguim, pues, recolzar els projectes de cada lloc, com a Rafa, per exemple, que està venent en Biotrèmol, no? N'hi ha una xarxa de grups de consum en tot el País Valencià que està funcionant prou bé, encara que, clar, és un percentatge molt xicote de la població, hem d'aplegar a més gent, però ja va sentint-se, ja la gent va escoltant que el tema de la sobirania alimentària no és algo que sona raro per lo de sobirà, no? Jo vaig estar en un encontre en França de sobirania alimentària i allí lo de sobirania les sentava fatal, no? Vull dir, volien republicana alimentària. Clar, no volien gastar ese terme, mos veien pijos als espanyols perquè diem sobirania tot el rato, pues no, tio, és que n'hi ha un concepte darrere de lo de sobirania i és algo important, no? És recordar-nos de que som capaços de menjar-nos el que estem produint d'ací, no necessitem res més, perquè històricament s'hem alimentat del que es produïa ací. Bé, aleshores, jo comencé a anar a trobades i a conèixer a productors i a menjar-me coses boníssimes, formatges estupendos, frutes fantàstiques i dic, ostres, que no començaré jo també a pensar en això, perquè va coincidir que el meu company va estar vivint un temps en un lloc on feien pasta, en Catalunya, i va aprendre a fer pasta. Pasta gansa no, eh? Pasta de menjar. Això seria molt. Fent molta pasta i no. És de veres, lo de la pasta estem començant a fer-ho ara. Fins ara, fa 3 anys ja que hem estat produint pasta fresca en casa per a grups de consum. Espaguetis, lasanya, macarrons, fideus, tot de tipus de pasta. I l'hem estat distribuint dins dels grups de consum. Per què dins dels grups de consum? Perquè és el que hem estat fent en la cuina de casa, sense registre sanitari i sense altres requisits que ens permetirien sortir al mercat. La nostra intenció inicial no era sortir al mercat, era només pues, poder intercanviar dins d'aquesta xarxa de grups de consum aliments en altres persones que estan produint altres coses, però vam veure que era molt interessant i que podíem intentar donar-li més aire, no? Vam fer l'anàlisi aquestes de ho deixem això perquè en això estem enviscant-nos un dia a la setmana i pagant el telèfon i l'internet, que està bé,
però podem donar-li un empujó i intentar eixir al mercat, traure'ns el registre sanitari i començar a fer que això es convertís que de ser una activitat paral·lela que duem ahir a que siga una activitat important, que siga la que ens dona un sostén econòmic. I bé, encara que no va ser fàcil, ho hem aconseguit. I com ho hem aconseguit? Pues això és, fins ara us he contat els antecedents per arribar a això, que és el que jo vull contar-vos, que és la idea dels obradors compartits. Els obradors compartits són espais on podem tindre els requisits sanitaris per a tindre el registre sanitari obligatori per poder vendre, val? Perquè dins dels grups de consum intercanviem, no hi ha una venda i és més senzill el tema legislatiu. Però per a poder vendre a l'exterior, a la gent en general, jo necessito tindre un registre sanitari que el aconsegueixi si tinc un local que té unes característiques, que està tot en baldosí, que té un pis o que venen a fer-me un registre per veure si tinc plagues, que tinc contractat un segur de responsabilitat civil, vamos, un conjunt de coses que nosaltres sols no podíem fer, no? És com que el volum de pasta que havíem de produir per a poder cobrir a banda l'autònom, totes les despeses que n'hi havia darrere d'això, era impossible, era inviable dur-ho endavant. De fet, duíem 3 anys pensant-ho i hem anat deixant-ho perquè no hi havia manera de poder-ho fer. Però ara què va passar? Que l'any passat en la trobada per la terra, que és una trobada que es fa anualment de sobirania alimentària, es va començar a parlar d'obradors compartits. Per què? Perquè a Orba hi ha una xica que s'havia animat i havia muntat un obrador i estava llogant-lo a altres persones. Ostres, pues això és viable, pues anem a intentar dur-ho endavant. I què hem fet? Ens hem juntat un grup de persones que totes estem interessades en tindre un espai on poder produir i hem posat en marxa un grup de treball per estudiar quines són les possibilitats normatives que ens permeteixen elaborar d'esta forma compartint un espai. Tenim un espai fantàstic que cada equip de treball utilitza un dia de la setmana, entre totes paguem les despeses i així s'ha fet viable el meu projecte. Estic embolicant moltes coses, però us estic aclarint. Bueno, ara ja no ho sabia, però no està bé, no? Ara després em podeu preguntar, perquè és que d'una cosa passa a l'altra perquè va tot junt, val? Ara, per exemple, estem organitzant en este grup de treball que hem muntat, estem organitzant una jornada per a tractar el tema dels obradors compartits, perquè encara que sembla una idea bàsica i que hauríem de tindre en tots els ajuntaments, no? És com un viver d'empreses, però un viver d'empreses agroalimentàries. Això que és tan senzill, que podria estar en tots els llocs i que possibilitaria que molta gent poguera començar a produir, jo què sé, la dona que fa les pastes típiques del poble, però les fa per ella i per la família perquè no pot vendre-les. No sé, vos dic alguns exemples de coses que estan pensant en el grup de consum, per exemple. Tenim patés, n'hi ha una xica que fa patés de productes vegetals i també fa conserves de coses d'excedents de l'obra, s'estan envasant i tenim tot l'any tomata fregida i tomata de lo que fa la gent a sa casa, però això ho tenim disponible. Llets vegetals, per exemple, llet d'almenda, així preguntava abans que són els cultius propis de la zona, que no n'hi haurà gent en Castella que també els que no està traient-nos una rendibilitat i està comprant llet d'almenda, llet de soia, llet d'avena, que està fent-se en qualsevol altre lloc. He anat a una arboristeria buscant una llet i són quasi totes només de la de Soria Natural i una altra que són produïdes així, la majoria venen d'Alemanya. Les almelles no són alemanes. Les almelles en van a Alemanya, allí la matxaquen, la posen en aigua i fan la lleteta i molt la tornen a... Saps? Què més tenim? Nosaltres tenim també un xic que fa cerveses, una xica que fa mermelades, no? Pues dels excedents de la producció, pues fa mermelades. També el que vos diga de les dolços, pa, també, jo mateixa faig pa, també, inclús cosmètics. No sé si teniu algun amic o amiga que estiga aprenent a fer cosmètics naturals, però jo en tinc un montó. És com que tot el món ara està ensenyant-se a fer sabons i a fer cremes i a fer totes aquestes coses. Aleshores, totes aquestes coses que són experiències molt petites i que les fem cada un a casa, si en el poble n'hi ha un obrador compartit, que és com una sala blanca, un espai on tu vas un dia a la setmana, te l'has trobat d'una forma i te la deixes com estava. Utilitzes tot el que tens allí, tens el registre sanitari que te'l dona l'espai i quan te'n vas entra una altra persona i fa el seu. Per exemple, la gent que fa mermelades, jo penso que en fan un o dos dies al mes i ja està, en dos dies al mes, aquesta persona, com va a pagar aquesta persona totes les despeses que té tindre el registre sanitari? No pot, però si paga el lloguer dels dos dies que ha anat a utilitzar l'espai, així sí que pot funcionar.
Aleshores, aquesta idea d'obradors compartits volíem presentar-la com a una molt, molt bona proposta d'emprendedorisme rural associada al món rural, perquè de fet en Arnal ho vam estar comentant per veure si en l'Orxa pot anar endavant, n'hi ha en altres municipis on també se ho estan pensant, i per exemple us posa el cas d'Orba, que ja l'han posat en marxa i sense gastar-se ni un duro. Mira, jo, esta idea segur fantàstica, perquè quan, des d'aquest grup de treball, jo com visc en Petrer, pues, el primer que vaig fer va ser adreçar-me a l'Ajuntament de Petrer, no? A veure si em feien un obrador compartit allí, perquè no sé si vos he dit que l'obrador que jo he trobat està en Sant Joan, eh? Me n'estic anant a produir a Sant Joan. Però bé, són dos dies a la setmana i m'ho vaig pillar així com, pues, va, de Sant Joan ja estic prou de la pasta i dels turistes per a vendre-los la pasta després. Pues. Però el primer que vaig intentar és que em feren l'obrador en Petrer i vaig preparar un projecte perquè la part arquitectònica fluix i aleshores, en una sala, el que jo vaig calcular, en una sala que un ajuntament puga posar, una sala de 100 metres quadrats, que segur que n'hi ha alguna tancada per ahí, en 12.000 euros, senyores, 12.000 euros, que jo crec que no són molts, ara ens contaran els que estan en els ajuntaments si són molts o pocs diners, però jo ho veig bé, no sé si en els fons Líder o FEDER o d'on siga, no han deixat 12.000 euros per a alicatar les parets i posar un forn, en 12.000 euros forn i tot, eh? Perquè es pugui fer pa i vendre pa. És que és no res. Aleshores, encara que això és poca cosa, pues, l'Ajuntament d'Orba ha trobat una forma més barata encara i en un centre social que tenien que es va construir quan es feien aquestes infraestructures tan grans en tots els pobles. Orba és un ajuntament de 1.800 habitants, pensa que tenen, no és molt més gran. I tenen un centre social impressionant, no sé si el coneixeu, que pareix que siga una sala de congressos, és brutal. Pues en la planta baixa d'aquest centre fantàstic tenen una cuina, 300 metres quadrats, en tres zones de cocció, tres zones de fregar, o sea, i què ha passat? Que una de les regidores, Asun, no sé si la coneixeu, Asun està també interessada en això dels obradors, es va cravar en el nostre grup de treball, senyores, i ha aconseguit ja que li autoritza la Conselleria de Sanitat li autoritza el dia a tindre aquest obrador amb un registre sanitari que gestiona l'Ajuntament i que lloga a persones que vulguin anar allà a treballar. Ole! Jo m'he quedat contentíssima. I no res, això és el que vull llançar a les que estigueu així d'Ajuntaments o als que tingueu contacte amb gent d'Ajuntaments, també es pot fer des de la iniciativa privada, per supost. Però com que ja que és cooperatiu i col·laboratiu, si l'administració volgués ajudar, seria fantàstic. Bueno, com a últim punt així, que no vull que més em passi, el tema de la sobirania alimentària, és com que jo ara, per exemple, estic fins ara he comprat la farina de Rincón del Segura, com us ho coneixeu. Però ja he contactat amb gent més propera que està fent farina, perquè estos estan allà en Albacete, i d'ací d'Alcoi estan unes persones que en fan, encara no tenen registre sanitari, aleshores jo ara ja no les puc comprar, perquè jo ara ja ho tinc que tindre tot en totes les factures, ja no les puc comprar a ells. Però he conegut una altra xica de Segord, que està fent també farina, que ha planta d'ella, que ha recuperat una varietat antiga de la seva zona, i és com que ole, no? Aleshores, jo en les meves caixetes vaig a posar que li compré la farina a esta xica de Segord, ¿ver? I ella segur que en la seva web posa que jo faig pasta de la seva, ¿ver? I abans que preguntava per els cultius d'ací, em contava Rafa que també és cereal, no? Comentava que fa anys n'hi va cereal. Sí. Que si no es posa algú a fer-me ací pan, este pan, blat, no podria comprar-li el blat i el transformaria ací al costat, saps? És com que anem intentant teixint una altra forma de viure, perquè anem a canviar-nos la part de que tots tenim que ser enginyers o tots tenim que estar en una oficina, anem a intentar recuperar els oficis antics. A mi no m'importaria ser Inés la de la pasta, per dir-ho. La de la fideuà. La pasta bona. La marca que em i això ara només, és que estic ara en aquest cavilar, no? Perquè el pas este de passar de ser arquitecte a fer pasta pot tindre el seu punt de, ostres, estava bé o no bé, què estic fent? Però ojalà, saps? Jo ara estic contentíssima i il·lusionada de posar en marxa aquest projecte i no res, espero que de si no res tingueu pasta bruna en el vostre grup de consum i en tots els postos. N'he dut? No n'he dut. Bueno, seré molt breu. Jo soc la germana major, així d'Inés.
Jo soc enginyera agrònoma, vaig estudiar enginyeria agrònoma perquè estem en un moment que volia fer alguna enginyeria i com jo soc molt del poble, dic, pues jo vull alguna per després treballar en el poble. En 18 anys un és molt innocent, no? Entonces, de veres, dius, a veure, pues jo enginyera agrònoma, per tornar-me a treballar en un poble. Jo acabo la carrera i ningú necessita enginyers agrònoms perquè les cooperatives són listos de sobra, tots saben un mogolló, no necessiten que ningú les oriente i també és de veres que la formació que es dona en una enginyeria. A mi en tota la carrera d'enginyer agrònom no van parlar d'agricultura ecològica per res, ni de lo que era la lluita biològica, ni de la grandíssima importància de la matèria orgànica. A mi em van ensenyar tot el que era l'agricultura industrial. I jo vaig estudiar quan la carrera d'agrònom eren 6 anys més projecte. Jo vaig tirar 7 anys estudiant i vaig eixir i de repente em vaig trobar que a mi això no era el que a mi, no era el que jo volia haver fet. Jo tots els anys recordo que et deia, no, enguany ha sigut un rotllo, però segur que l'any que ve ja comença el bo. No, enguany, però enguany, que si la maquinària, sí, però l'any que ve ja ve el bo, l'any que ve ja ve el bo, l'any que ve ja ve el bo, menys mal que en 6 anys em vaig anar a Holanda d'Erasmus i em vaig desfogar allí perquè el bo no arribava. I, però bueno, després vaig a començar a formar-me en tema d'agricultura ecològica, i he estat, pues, vaig ajudar la cooperativa, vaig estar en la cooperativa de la Canya 10 anys, vam posar en marxa la línia ecològica, i bueno, ja he estat treballant en això i la veritat és que veig que sí que tindre una formació sí que es permet després poder aplicar-lo en les coses que a tu sí que t'agraden, no? Però que necessitem pegar-li una volta a la universitat i a la formació tècnica i ara estic de professora d'FP i necessitem formar gent que puga al dia següent anar-se'n al camp i començar a treballar, i menys teoria i més xapar camp. Jo allà en agrònoms passava tots els dies per l'horta per anar a la universitat, perquè anava per una séquia, no us dic de mentida, anava per un braçal per anar a la universitat, de vera. És que jo fa molts anys ja d'això. I no vam anar a l'horta ni un dia, senyores. O sigui, això de dir, pues mira, avui anem molt ahir a l'horta del tio no sé què i anem a veure les creïlles, res, zero, en 6 anys de carrera. Això és una vergonya, però bueno, anem a deixar de queixar-nos. Després vaig estar treballant en desenvolupament rural. Jo vaig estar regerent d'un líder, entonces vaig a contar la meva experiència. Jo conec així el tema de Fede Aitana. El CEDER va tindre el líder 1 i ahir va ser on van ser més desvalos. Sí. Després en el líder 2 també va continuar un poc, però ja va ser un poquet menys. I jo vaig estar en el líder 2 en la Serranilla i el Racó del Mus. Vaig estar allà de gerent, em va pillar joveneta, la gent acabava la carrera, era la gerent més jove de tota la Comunitat Valenciana. Jo anava a les reunions, anàvem tots en corbata i jo dia, senyor, jo què faig així? Es pensaven que era la secretària, però vaig disfrutar molt. Perquè líder realment, un poc vaig estendre'm en això perquè és un programa de desenvolupament rural que, malgrat que està d'ara uns anys que el govern valencià se l'ha carregat, perquè se l'ha carregat, o sigui, en tota Espanya funcionava menys en València, així se'l van carregar, ara torna, ara, estan intentant que torne. Arnaldos i jo estem en l'aventura aquesta, els dos junts, així pel territori d'Alacant, i és un programa que el seu objectiu és molt bo, perquè les sigles volen dir relacions entre activitats de desenvolupament del món rural, perquè el món rural té unes necessitats completament distintes al món de la ciutat. El món rural tenim uns problemes molt grans de falta de serveis, de falta de comunicacions, sobretot de pèrdua de població, i necessitem aplicar unes estratègies innovadores que facin que la gent pugui viure dignament així i que no passi com quan jo li vaig dir a mon pare que anava a estudiar enginyer agrònoms que quasi li agarrava perquè ell és llaurador. I deia, senyor, tanta cosa que n'hi ha i tens que estudiar agrònoms i damunt vas agarrar l'especialitat d'enginyeria rural i encara li sonava pitjor. Sí que fes algo que tinga així, claro. Per què? Perquè un llaurador que veu veia on anava l'agricultura, no? Entonces, volia, què volia dels fills? Que es queden volant, que es queden del poble, que se n'anaren a la capital. Entonces, la idea és revertir aquesta situació. Necessitem poder, totes aquestes ventatges que té el món rural, de que es viu molt bé i tal, que siguin reals per tot. No sabes per quan venim un dia a passejar, sinó que puguem viure el dia a dia, que puguem durar els nostres fills a escola, que puguem tindre el metge prou i totes aquestes coses. I bueno, la filosofia més important del líder és que les coses estan de baix a dalt. O sigui, que no és que ve un il·luminat a dir així el que cal fer és això, sinó que, és que aquesta paraula s'empodera, és que no m'agrada. No? O sigui, se li donen recursos a la gent i se li dona la formació i se li dona la il·lusió de que ells són els que tenen que decidir quin és el camí que volen que prengui el seu poble, per on volen que vagi.
Si volen que vagi per així, per així. Si volen que vagi per allà, per allà. I que no és convertir-nos tots en guies ni fer tot cases rurals, perquè no és el turisme. Va haver un moment que pareixia que el món rural per l'únic que valia era per turisme. I s'ha acabat. I no és així, que n'hi ha un munt de coses que es poden fer i que un error que s'ha tingut sempre era basar el món rural sols en l'agricultura, però un error més gran encara és fer el món rural sense agricultura. Perquè l'agricultura és un pilar del món rural. El que passa és que necessitem diversificar, que és el que comentava la Sílvia, molt de cert, que necessitem produir, poder transformar, o nosaltres o el que tenim al costat, poder mostrar això a la gent, que n'hi hagi una venda directa, que puguem, encara que no produïm grandíssimes quantitats, que com sí que tenim una qualitat, que puguem fer valdre aquesta qualitat per a que el consumidor estigui feliç i nosaltres també hi hagi una reciprocitat ahí, que no es quede tot en el camí d'enmig. Un munt de coses, no? Jo no sé. Bueno, i després, bueno, la meva trajectòria personal, al final, com veus que l'administració va posant problemes, al final dius, pues jo vaig a clavar-me en l'administració i ara m'he clavat de regidora, igual que Hernando, ara mos hem tirat al ruedo un munt de gent que tenim moltes ganes, que no sabem on arribarem, que estan s'han creat moltes expectatives que estic segura de que no podrem arribar a tota l'expectativa que s'ha creat, però que, bueno, que estem ahí deixant molt els cuernos i peleant perquè cosetes com esta que ha comentat Inés, o el que estava comentant Sílvia de la promoció dels territoris, o el que està comentant Rafa de l'agricultura, del preu de les terres, de que fa falta crear camp de terres, de que fa falta ajudar a la gent jove que vol incorporar-se al camp, que aquestes coses siguin una realitat, perquè les que estan en altres llocs, la visió que tenen del món rural és molt diferent de les que estem vivint així. I bueno, ja m'ha enrotllat molt. Bé, moltes gràcies. No sé si m'ha quedat molt clar. Jo crec que està sent una taula molt, molt oberta amb totes les vessants i les activitats possibles, perquè d'alguna forma el que tu comptes és indústria, a partir de més productes rurals, i es tractaria per veure la visió de l'administració, encara que la teva també ho és un poc, d'Armando Dueñas, que és l'alcalde de l'Orxe, que ens contarà un poc la seva experiència recient, fa un any, que és l'alcalde de l'Orxe, i ens contarà un poc què és el que està intentant fer. Bueno, bona esperada, no? Jo un poc, com està comentant així el company Enric, vaig a tocar diverses coses de les que ja els ponents anteriors no han estat comentant. Jo no vaig a parlar d'agricultura, entre altres coses perquè no entenc d'agricultura, sincerament, no hi vinc del món de lo social i demés, però sí que em sembla que és un pilar fonamental de qualsevol economia, no? I vaig a contar-vos el cas en concret de l'Orxe, no? Del municipi que actualment pues, soc l'alcalde, no? Com he dit, el RIC des de fa aproximadament un any. L'Orxe, no? com ha comentat el RIC anteriorment, històricament ha sigut un municipi, no? Industrial. L'Orxe tenia una fàbrica de paper molt important, molt gran, que donava feina pràcticament a tot el poble, a tres veïns d'altres localitats, i en l'any 2002 aproximadament aquesta fàbrica tanca, i des d'aleshores, no, el poble comença a perdre població, comença a nivell demogràfic, si veus, es veuen tractables, es veuen xifres, se n'adonem com la piràmide poblacional és totalment inversa, és a dir, l'envelliment poblacional és molt elevat, a partir dels 30 anys aproximadament la gent se'n va del poble, s'estableix en altres municipis, al final s'estableix la gent on té la feina, no? Per tant, l'Orxe passa de ser una població que la seva activitat econòmica havia estat basada en la indústria, perquè tenia una indústria de paper potent, fins a l'actualitat, no? que hem anat perdent molts habitants. De fet, aproximadament un any l'any passat érem 676 habitants, més o menys, i a dia d'avui som 626, és a dir, en un any hem perdut 50 habitants, la qual cosa demostra que hi ha un greu problema, no? I bé, això, no? Ens adonem que la tendència és totalment negativa, no? Que de seguir per aquest camí, el poble cada volta tindrà menys habitants, perillar l'escola, qualsevol localitat que no té escola no té futur, no? I aleshores ens plantegem, que per això nosaltres estem així, precisament actualment governant, no? I en el municipi, ens plantegem que n'hi ha que tirar-se a fer alguna cosa, no?
doncs, bueno, comencem a moure un poc el personal del poble, a partir de diferents assemblees, primer naix la idea de fer una associació veïnal, un moviment veïnal, no? Però clar, ens adonem també que si no canvia el color polític que en aquest cas estava l'Ajuntament, que a més ha sigut un govern, no, l'anterior, que no escoltava massa els veïns, que feia les coses sense importar que la gent del poble estigui d'acord o no estigui d'acord, no? Però bueno, nosaltres que tenim aquest esperit més crític o més reivindicatiu, no? Pues comencem a moure un poc tot el tema i actualment ens trobem en això. No? Quan accedim al govern, no? Un poc els antecedents que vos he contat, no? És a dir, aquesta evolució demogràfica que cada volta el poble té menys gent, més envelliment i demés, pues, el que vos està comentant. Planteges de quin és el problema. El problema fonamental és que no hi ha feina. Aleshores, en un lloc que, com bé dia el Rick, no, està un poc més allunyat, que no és lloc de pas. L'Otxa, com bé dia, no té eixida. Sí que té eixida, però no és una eixida per carretera convencional, sinó que tu aplegues a l'Otxa, aplegues des de Beniarrés, no sé quants de vosaltres conegueu el poble, no, però aplegues des de Beniarrés, aplegues a l'Otxa i és com que s'acaba. La carretera s'acaba. I sí que té eixida, no, evidentment, n'hi ha una carretera que puja cap a, en aquest cas, cap a la vall de Gallinera, no? Fa uns anys també van fer ahí una carretera que és la de les Tres Valls, que sembla també una carretera posada ahí... Sí, la que van fer dalt. Sí, un pegató, és a dir, és una carretera que es va vendre com a que suposava l'obertura cap a la costa, en aquest cas cap a Gandia, de tots els municipis estos més allà, no? En concret de la vall de Gallinera, de la vall de Perpuchent, que a la vall de Perpuchent és l'Otxa. No? I bueno, pues, es va fer aquesta carretera, però els accessos d'aquesta carretera no són bons. De fet, la carretera crec que són 5 o 6 quilòmetres, però l'accés des de l'Otxa o des de la vall de Gallinera fins a aquesta carretera és nefasto, no té manteniment. Després seran 6 o 7 quilòmetres de carretera i aplegues a una urbanització, que és la Llacuna, que pertany, una part pertany a la vall de Gallinera, l'altra part pertany a Villalonga, i des de la Llacuna fins a Villalonga també és molt ruïn, és a dir, el trobes ahí en un tram de carretera que no té sentit, no? Entonces, són coses que al final han de fer-se per obrir aquests pobles, però aquests pobles han continuat aïllats, no? Aleshores, el que vos estava comentant, no? El planteig és que estàs aïllat, que n'hi ha una indústria que cada vegada és més residual, que la gent se n'està anant i algo hem de fer, no? Entonces, pegar-li voltes als tres pilars fonamentals de qualsevol economia, no? Pues, està la indústria, està l'agricultura i està el turisme, no? Comencem a treballar per veure què és el que podem fer i, bueno, nosaltres, per exemple, allí hi ha un polígon industrial que no fem fa uns anys, el polígon industrial està completament buit, no hi ha ninguna indústria instal·lada. En el seu moment van haver indústries del poble que van estar interessades en instal·lar-se i per diferents circumstàncies de l'anterior corporació no van facilitar aquesta instal·lació de les indústries i en lloc de quedar-se en l'Otxa, són indústries de gent de l'Otxa, se'n van haver d'anar a Beniarrés, al poble del costat, cosa que és totalment incomprensible. Tens un polígon industrial però estàs aïllat, és a dir, les empreses que vulguin instal·lar-se elegiran abans Muro, que té un bon accés a l'autovia, elegiran Cocentaina, elegiran Alcoi, no van elegir l'Otxa, a no ser que tu es donis, vamos, el terreny pràcticament regalat. I així tot volíem, perquè al final el fet de desplaçar-se per una carretera, que tampoc és la millor del món, per a buscar aquest accés a l'autovia i demés, pues, és complicat. No? Entonces, si la indústria ja farem prou que mantenim la que tenim en el poble, tindrem que veure, no, els altres dos pilars fonamentals de l'economia, com es diria, que és el turisme i, en aquest cas, l'agricultura. No? A nivell turístic, no sé quant de vosaltres conegueu el poble, però bueno, tant la vall de Gallinera com l'Otxa, no, són territoris molt similars i, a més, que tenen un gran atractiu per a qualsevol persona que es visita. No? L'Otxa és un poble que visita molta gent, però que no s'ha fet mai per viure del turisme. No? Els únics beneficiats del turisme en aquest cas són els bars, n'hi ha 4 bars en el poble, n'hi ha molt de moviment a nivell de ciclistes, de senderistes, de gent que baixa a visitar el poble,
però al final aquestes visites no repercuteixen en l'economia del poble, no hi ha tota uns negocis, no, que facin que la gent pugui viure del turisme, perquè des de l'administració pública no s'ha facilitat o no s'ha potenciat aquest sector, i també perquè des de la gent del poble ha estat un poc desencantada en moltes coses i molt acomoda, no? Que això també és una crítica que després, és a dir, hi ha coses boniques, però també hi ha coses que ara després passaré a anomenar-vos, no? que és molt més complicat sempre que si la gent no es fa mal, no? Aleshores, nosaltres comencem a potenciar molt el turisme, comencem a difondre, a fer màrqueting del poble, no? Per què? Pues per posicionar el poble, per posar en valor allò que tenim, per donar-ho a conèixer, per fer que la gent vulgui visitar-lo. Ja, no? Això és una cosa que comencem a fer campanya en les xarxes socials, comencem a difondre, no?, tot allò que tenim i a més a respectar-ho i a cuidar-ho, no? Perquè evidentment si volem posar en valor, el primer que haurem de fer és donar-ho a conèixer, però també preservar tot aquest patrimoni que tenim. No? Un poc la crítica, no sé si ho he dit antes, que el patrimoni rural ha estat totalment deixat de la mà, no? És a dir, no s'ha fet res per en aquest sentit. Bé, nosaltres comencem a fer això té èxit, i ara us contaré una de les coses que hem fet per tal de vincular un poc agricultura, sobirania alimentària, turisme, no? Que és un mercat que hem organitzat, un mercat de la terra, que això la veritat és que està tenint molt d'èxit i que ara després us contaré. Quan acabi ja de contar-vos el tema també de l'agricultura, que és el que vaig a passar ara. Entonces, a nivell turístic hem fet això, però clar, ens falta també un poc que la gent es faci endavant, que es creen negocis relacionats amb el turisme, que la gent realment crega que el turisme és una font d'ingressos i una font de vida, no? Que es pot viure d'això, i que a més en aquests municipis cal fer-ho. Cal fer-ho si volem tindre un futur. Exemples com el de la Vall de Gallinera, no? És el clar exemple de que això es pot fer, que no és fàcil, perquè no és fàcil, no és tan còmode com tindre el teu horari de que vas a la fàbrica, treballes a final de mes, tens el teu salari, sinó que va suposar-te un sobreesforç, sobretot al principi, no per tant d'arrencar, pots tenir el teu negoci de més, però que es pot fer, i a més és que comptem amb aquestes capacitats i aquestes potencialitats per fer-ho, no? per el que estic dient, perquè si al final es tractava d'un poble que no té cant, que no té atractiu, però no, és que la gent el visita, és que és un poble que si el dones a conèixer és molt agradós tota aquesta zona. No? I després, a nivell agrícola, com us estava dient antes, no? L'Orxa ha sigut un poble eminentment industrial, per tant la gent no ha necessitat viure de l'agricultura, sí que s'ha treballat la terra, sempre, de fet, antigament estava pràcticament tot el terme treballat i l'Orxa precisament té un terme molt ampli, però la gent ho ha fet com a hobby, no? com a entreteniment, com a ixa nostàlgia, no? de treballar la terra, que és la cosa que han fet estos avantpassats i demés, no? Actualment ens trobem en que la gent jove renega moltíssim de tot això, no? Ja no la gent jove de la meva generació, sinó remuntant-me als meus pares, no? perquè el meu avi, per exemple, sí que va ser agricultor, era ramader, a més, no? I el que es va transmetre a les generacions, a la generació de després del meu avi, és que no visquen de la terra, que no visquen de la terra perquè era molt sacrificat, no donava per a viure dignament, és a dir, és com que es va renegar d'això i això ha anat arrastrant-se. No? En el cas de l'Orxa, la gent jove tampoc vol viure de la terra actualment, però sí que en altres zones, no? o altres col·lectius de gent, sí que aposten per això. Nosaltres som conscients d'això i tot i que en el poble ens trobem amb moltes dificultats, sabem que hi ha gent que sí que està interessada en això i l'Orxa compta. Sobretot, com estic dient-vos abans, en terrenys que estan abandonats, que són possibles per a que es treballin altres persones. L'Orxa, a més, compta amb moltíssima aigua, que això és un factor positiu, no? És a dir, no és tot tindre terrenys, sinó que tindràs que tindre, primer, un bon clima, que el tenim, clima mediterrani, i després, sobretot, aigua, no? L'Orxa també compta en aquesta aigua. I a més, per lo que la gent que entén diu, la terra és molt fèrtil.
l'onxa de més, n'hi ha més varietats de productes, no? que són molt bones, per exemple el fresol de l'onxa sempre ha tingut moltíssima novenal, hi ha altres varietats de plantacions que van molt bé, que el clima és bo, no? Perquè al final és com un microclima, i bueno, som conscients d'això, no? Aleshores, ens plantegem, si tenim totes aquestes condicions, anem a començar a potenciar el sector agrícola, no? Com? L'any passat vam organitzar ja unes primeres jornades de foment de l'agricultura en la comarca de l'Alcoi del Comtat, van tindre cert èxit, en certa manera van pecar un poc de ser excessivament teòrics i poc pràctics. Bueno, enguany ens tornem a plantejar fer les segones jornades de foment de l'agricultura del sector agrari en la comarca, no? Estem organitzades ja, no sabem quan seran, si seran a final d'any o a principi del 2017, però bueno, tornem a apostar per això, per tant, de donar a conèixer el sector agrícola en la comarca, perquè no som l'únic poble que ens trobem en aquest problema, no? El problema que estic comentant vos de l'Orxa, de despoblament, de pèrdua de sector industrial i demés, pot ser és comú pràcticament a qualsevol dels municipis de la comarca, no? Sobretot en els municipis menuts, no? Aleshores, ens plantegem que si tenim totes aquestes condicions, tenim terres germes i demés, i a més també tenim cases en desús en el poble i que podrien allotjar gent que vinga de fora per a treballar a aquesta terra, ens plantegem, que és algo que estem actualment començant a posar en marxa, no? El fet de fer, com s'ha comentat anteriorment, fer un banc de terres i també un banc de cases que estan a disposició, o que podrien estar a disposició de gent que vingui a vindre a treballar. No? Actualment ens trobem en aquest punt, és a dir, estem fent un registre de terres que la gent estigui disposada a posar a disposició de gent que vulgui treballar-la, perquè com vos estava comentant, n'hi ha gent que vol treballar la terra, i a més en uns certs criteris, com per exemple el fet de treballar, de fer productes ecològics i demés, però clar, també ens trobem en que si la gent ve a treballar la terra, necessitarà d'alguna manera vendre aquests productes, no? I d'alguna manera el fet de vendre productes sí que pot tindre cert èxit, com és el cas que estava comentant Rafa, però clar, si ara ve molta gent a treballar a la terra i sol vol vendre el producte sense d'alguna manera elaborar aquest producte, és complicat, perquè pots tindre un cas que siga d'èxit, però poc més, no? Aleshores, se'ns ocorre alguna altra idea, que per això jo conec a Inés també, no? I un poc, al final, així ens coneguem pràcticament tots, no? Per això, no? Per voler fer coses que es queden en el nostre territori. Bueno, el fet dels obradors compartits ens sembla molt important. Per què? Pues perquè d'aquesta manera, si a banda de posar a disposició aquestes terres, aquestes cases, perquè la gent vinga al poble, treballa a la terra, és que es crea com un sector econòmic important. Després guanyes en població i demés, també una volta aquests productes que es donen a la terra, si els elaborem, per exemple, en un obrador compartit, això evidentment és un altre tema, no? Per què? Perquè ja no estàs venent el producte directament, que d'alguna manera es pot considerar que no té el mateix valor, perquè si tu vens el producte elaborat, el valor jo considero que puja, no? És a dir, la gent està disposada a pagar molt més per un producte elaborat que per un producte que no està elaborat, no? I després, com vendre aquest producte és el que vos estava comentant antes del mercat, no? És a dir, ja tenim dues coses, tenim les terres, tenim les cases, tenim aquests productes que et dona la terra, que els elabores, però després com els vens? Doncs nosaltres hem apostat per fer un mercat, que el fem de forma mensual en el poble, que és el mercat de Canàcia, fem la tercera setmana de cada mes. Actualment, pràcticament tota la gent que ve a vendre aquests productes en el mercat és gent de fora, però ojalà i tant de bo cada volta les parades foren més del poble. Per què? Perquè això voldria dir que la gent està començant a apostar per a aquest sector, està elaborant els seus productes i després les posa a la venda en aquest mercat, no? Que al cap i a la fi és el mercat de l'Orxa, de productes de la terra, és l'únic, juntament amb el de Margarida,
que n'hi ha tota la comarca de l'Alcoià Comtal. Sí que n'hi ha altres comarques, com per exemple la Safor i sobretot la Marina, no? Les Marines, que sí que han apostat molt per aquesta forma d'entendre el tema dels mercats, però l'Alcoià Comtal és pràcticament desconegut, no? I no s'ha fet res per això. I a més, per això està tenint tan bona acollida el mercat que estem organitzant nosaltres de forma mensual, no? Aleshores, ja ho tens tot. Tens les terres, tens el producte elaborat en uns obradors compartits, que això seria el pròxim pas que ens posaríem a fer. En el cas de que aquest banc de terres que estem fent tinguera bona acollida, vinguera gent al municipi, ens posaríem a treballar en el tema de l'obrador compartit. Una vegada tinguem el tema de l'obrador compartit i la gent fera els seus productes, continuaríem potenciant aquest mercat que ja hem començat a fer per tal de que el mercat es fera més gran i de que la gent tinguera aquest canal de comercialització. No? Un poc això és el que estem fent en l'Orxa, no? Com ja heu vist, he tocat un poc tots els altres temes que s'han parlat i la veritat és que és un projecte molt interessant, no? Molt interessant i molt il·lusionant i a més que dona una gran satisfacció. Però com vos dia abans, evidentment sempre hi ha un però. No? I el però quin és? Que al final nosaltres com a administració pública, que això és el meu paper així és el que està fent-se des de l'administració pública, en aquest cas des de l'Ajuntament de l'Orxa, nosaltres apostem molt decididament per això, estem impulsant-ho, estem fomentant-ho molt, però clar, ens falta que la gent crega en això i que la gent realment aposte per tot el que vos estic comentant. No? Tant a nivell turístic, el fet de muntar negocis i de creure que es pot viure del turisme, i després també, evidentment, el tema agrícola, no? És a dir, ja us he comentat que en l'Orxa, en aquest cas, hi ha molt poca gent que vulgui viure d'això. Nosaltres estem venent el projecte al poble, estem exposant-lo, estem defendent-lo perquè considerem que és una molt bona manera de revertir aquesta tendència que tenim en el poble i apostar per uns altres sectors, però falta que la gent s'ho acabi de creure i que la gent realment aposti per això. No? I, bueno, jo crec que, per la meva part, aquesta és l'experiència que ja si considereu ja que tenim el torn de debat i de preguntes i de res. Sí, jo crec que el millor serà que si voleu fer alguna pregunta o si voleu que mateix voleu posar alguna cosa més del que heu sentit des de més sobre la taula. A mi, si ningú parla ja parlaré jo, però si després espera que digueu vosaltres algo, perquè també se m'ocorre moltes coses, evidentment, sobretot agrairia molt aquestes experiències, que són, jo crec que, molt enriquidores, i que demostren sobretot el tema del que és el territori, no? Que és una cosa de la que no s'hem de despegar. A mi una cosa de les que m'ocorreix en el tema del legal, que estic en general, que tinc un altre amic que també està en aquest món ara, en el tema del nou legal, del problema este dels GAL, que estan creant-se. És GAL, no penseu mal, no és lo de antes. Són les organització local, no és l'altre GAL. I una de les coses que es critica, per exemple, és el fet que Alacant no se considera suficient per anar a més d'un... És que ja estem... Però això és per parlar d'ara, també. A veure, ahir el tema és que l'ordre que he dit, el màxim dels grups tenen que ser un mínim de 6 i un màxim de 9 en tot el territori valencià. El mínim de 6 l'han marcat per agrupacions territorials que han fet i les agrupacions territorials són, si no m'enganyen, 2 exacte, 2 en Castelló, 3 en València i 1 en Alacant. Això són unes agrupacions territorials bàsiques que han fet, en compte doncs, quantitat de població, territori, en compte que la província de València és molt gran, Alacant xicotet, més xicotet, tal i qual. Aquestes són 6 agrupacions. Aleshores, aquestes 6 agrupacions ja podrien convertir-se en 6 GALs, però poden ja haver hasta 9 GALs. Ara s'han presentat les sol·licituds, nosaltres així en Alacant n'hem presentat 2, una a la part nord i una altra a la part sud. Per això nosaltres estem en la part de muntanya d'Alacant, però n'hi ha una altra en la part sud, perquè també s'ha considerat que tenen caràcter de ruralitat, les pedanies d'Elx, les pedanies d'Oriola, que tenen unes característiques molt diferents, que la gent diu, no, Oriola és una ciutat, per suposat que és una ciutat, Elx és una ciutat, clar que sí, però les pedanies viu gent que viu de l'agricultura, que té problemes de despoblament. Hi ha també característiques que són rurals, tindrà un grau de ruralitat menor,
Claro, yo aquí me he visto la realidad de distancia un Corte Inglés, por ejemplo. Claro, si me voy a China, pues el grado de realidad es menor que en Lorcha, que está en el medio del Corte Inglés, en el estado de Fran. Pero bueno, también tienen esos problemas. Ahora se han presentado los grupos, porque ya se va a acabar, y creo que se han presentado 11 solicitudes. Y ahora, pues consideraría, claro, de que desechar algunas. Y ahora estem ahí, pues claro, es adelantar acontecimientos. Ahí n'hi han diferents actors, n'hi han diferents... Después las universitats també entren a valorar els projectes que es presenten, entonces no volem adelantar acontecimientos. Esperem que mos acceptin tindre dos grups per a província de Alacant. Si mos obliguen a anar uns sols, pues ja mos organitzarem, mos farem subgrups o... Però bueno, al final això és una cosa anecdòtica, perquè al final el que realment importa és si som capaços de que realment aquests diners vagin a estructurar, perquè aquests diners, això no és quantitat de diners, la gent es pensa que el líder és que aboquen el cabàs, no. El líder és una part molt xicoteta del programa del PDR, que és el programa gros. Ahí, dins del programa gros hi ha ajudes per regadiu, hi ha ajudes per agricultura, hi ha ajudes de noves incorporacions, hi ha ajudes d'un munt de coses, i després s'han reservat un percentatge molt xicotet, que de fet crec que és un 5% o una cosa així, molt xicotet, per dir, bueno, i en aquest 5% anem a donar-lo a les pobles i a les comarques, a veure ells organitzar-se què són capaços de fer i si són capaços de crear dinàmiques que facin que la gent es creï en els pobles, que puguen... Però és una cosa, és com una política homeomàtica, o sigui que no... Sí, no pensem que el líder és el més gran, ahí no hi ha que barallar-se ni res, no. Ahí hi ha que veure precisament que ens sapiguem organitzar per a que puguem canalitzar, a més, altres ajudes que puguem dir-li a un jove, che, del líder l'únic que tens és un curs de formació, però després t'ajudarem a accedir a aquestes ajudes que hi ha de nova incorporació, a aquestes ajudes de no sé què, o sigui que ahir encara el camí estem movent ara. El període era 2014-2020, però estem arribant a la meitat, es posarà en marxa, hi ha molt poc diners, no patiu, tenim la meitat del temps per gastar, no ho tenim que gastar més altres, o sigui que s'ensenyarà el doble. No passa res, en el que tinguem, en el que ja sigui, en el que tinguem funcionarem i no anem a estar esperant. Això és una cosa molt important. Jo quan treballava en el líder, la mentalitat que hi havia en els pobles, quan jo vaig arribar allí, era queixar-se, sí, queixar-se i estar esperant. No, és que no venen a dir-nos, és que no venen a fer-nos, és que no mos donen, és que no mos ajuden, és que no mos... I nosaltres estem així assentats esperant a que vinguin. I és canviar la mentalitat, és dir, no, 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 nosaltres anem a anar fent marxa i anem a demanar i anem a fer i anem a motivar i anem a fer i anem a fer i el que us hi ve ahir. I ja vendran i es posaran i sabran qui som i sabran què estem fent i llavors és quan mos aniran. Quan anirem així, si hem d'estar així esperant a que vinguin a solucionar-nos els problemes, doncs podem esperar segles i segles i no vendria ningú. Això és la idea. Sí, exactament. I el tema és que aquest programa líder, el que potenciarà i el que es podrà finançar mitjançant aquest programa són els projectes més innovadors, els projectes que realment tinguin un impacte en el territori, que suposen això, la creació de llocs de treball, el manejar l'economia, la fixació de població en aquests municipis. I com dia Maria José, tant de bo, ens aproven dos milers per a la província d'Alacant, perquè de l'altra manera, si sols ens aprova un, serà molt complicat de gestionar, perquè al final la província d'Alacant és una província ampla, sí que si es considera, exacte, i molt diversa, perquè al final el sud d'Alacant no té res que veure amb el nord. De fet, Alicante era l'últim cas de l'educació estranya en el que estava Boca Aire. Us recordo, de fet, Alicante era el poble de la Gava Baixa, de l'Alpina Europó, de la muntanya, i Boca Aire. Curiosament, Boca Aire tenia més sentit que Estalguera quan la coherència territorial. Per això diria jo el del territori, i per això diria jo, per exemple, per què este home que està a Castalla no té dret. És que jo, el concepte de territori i municipi este, a mi em toca un poc la moral, anem a dir-ho així, perquè fa coses molt estranyes. Jo recordo promocions del CEDER Aitana en el seu temps, cases rurals del CEDER Aitana, no? I el mapa en Cosentanya s'acabava molt perquè després hi havia l'alcalde que no estava al CEDER. I tot era com no comptar uns en altres, no? Era fer uns mapes absurds. Era que la casa, este home, com està en Castalla, no té dret a rebre coses que tinguin que veure... A mi em pareix un poc, perquè potser hi ha gent de Llorca que no té pensat en absolut. Però això és com una política, això és com quan es fan polítiques
de discriminació positiva cap a la dona, per exemple. I a tu, per ser dona, en un moment donat, t'afavoreixen, dius, xe, a veure, no som tots iguals, no tenim tots els mateixos... Bueno, per què es fa això? Pues perquè no, resulta si entenc, que té una dificultat major i va donar-se un això positiu, que si tu mires casos concrets veus injustícies, però quan tu veus en general, veus que... Doncs clar, aquestes són unes ajudes que és pel món rural. Què és el món rural? Claro. Ahí está. Què és el món rural? Com partixes el món rural? Entonces, el món rural estem parlant de territori. Entonces, n'hi ha distints criteris. Entonces, el criteri de densitat de població és el criteri que s'ha agarrat, uno d'ells, no? Entonces, de dir, bueno, anem a fer per densitat de població. Entonces, tu agarres el mapa i vas dividir municipis, densitat de població. I han clavat Oriola i això perquè han fet densitat de població per Aldés, perquè si ho hagueren fet per tot el terme municipal no hagueren entrat, perquè tu dividixes la població d'Aldés per tot el terme municipal i ja no entra. Que el criteri és acertat, que tenien que haver mirat el criteri, doncs és molt complicat, és molt complicat. I després en distints països s'apliquen criteris diferents, perquè en altres llocs la ruralitat es manifesta de diferents maneres, però per algun lloc tenien que tallar. De totes formes és el que estem dient, aquesta política, aquestes ajudetes són per a que els municipis rurals ens organitzem i anem rodant, però després tenim que fer coalicions i lligams en el que tenim al voltant, però sí o sí. Això que dius tu que s'acaba el món, això no tenim... Claro, per què? Perquè si esto ho paguem, si ho paguem els de Benixama, els de Villar no ixen, com que no ixen? Sí. Quan paga jo, els de Villar no ixen. Claro, aquestes coses passen, no? Però això tenim que anar trencant, no? I tenim que cooperar els pobles i... També és de veres que hem avançat molt. Jo quan estic parlant de jo, quan jo treballava en lo del líder, estic parlant de jo, vaig començar en l'any 97, és que fa quasi 20 anys, és que en 20 anys la societat també ha evolucionat. Tots els moviments estos d'agricultura ecològica, de tornar al poble, això és una cosa nova d'ara, eh? Això és d'ara, de fa 4 dies, sí. Això no estava. I jo tinc esperança de que aconseguim per fi anar caminant un poquetet. Bueno, és que si no fórem un poquetet optimistes compulsius no entarem en aquestes coses. També ens hem d'oblidar, no certament, no poden les ajudes. No les oblidem totalment, però que ningú va donar-nos res. Tenim que tindre la mentalitat de que ningú va donar-nos res i que ho han de donar-nos. La demostració és que són les experiències vostres que pràcticament han funcionat. Sense res. És que per ser agricultor, o sigui, o eres menor de 40 anys per ser jove agricultor, per tindre les ajudes, o ara tindre una UTA. Jo si tinc una UTA, jo ja vol dir que ja tinc uns ingressos per aquesta unitat de treball, no? Per tant, jo ajudo, home, sempre que vinguin, benvingudes estan, però quan ja has arribat a aquest nivell, pues se t'adonen bé, si no, també tu ja tens el teu terreny, les teves plantacions, el teu negoci, ja tens les teves ventes, i sempre ve que es donen una ajuda, però que tu ja no necessites. I la veritat és que no ens donen facilitats. Entonces, tens que pillar certa manera i dir, oblidar-te de tot, això, i dir, no, bé, clar, el que vull fer, tirar avant, i segon, ja donen alguna cosa, perfecte, però jo tinc molt clar el que vull fer i tinc que anar per allò i oblidem-nos d'ajudes per allò, per el que tens en ment. I l'ajuda més important que necessitem és d'altres coses. Per exemple, com fem perquè els artesans puguen fer la seva funció sense exigir-los que munten allí càrniques del pozo. ¿Vale? O sea, com ho podem fer? O a l'hora de tramitar... Ahí és on podem anar treballant. O a l'hora de tramitar els permís o les coses que siguin molt més àgils, que diuen, bueno, pues comença o no sé en quina manera, que no sigui tan laboriós i de papers... Un promotor que ve, com li pots dir, xe, pots ajudar-te a fer un pla de viabilitat, que no sap el que és, a lo millor. Pues quizás siga més interessant que tu li ajudes a fer el pla de viabilitat, que el poses en contacte, en qui el pot ajudar, en tot, perquè tinga una visió correcta i veja per on té que tirar, que no que li digues, a veure, què, 5.000 euros per en 5.000 euros, perquè potser aquests 5.000 euros l'únic que serveixen és perquè fracasse, perquè no ha dissenyat bé el que anava a fer. És que n'hi ha tantes coses a fer. I posar-se a mirar el que ha passat. I mirar-se el que ha passat. I les conseqüències del que és ara que tenim. I apoyar-se en la gent que està allà en el territori treballant. No arribar i dir... A part, jo sé que ja vinc jo, no? Que això també passa a voltes, ja estic així. No, perdona, hi ha una gent que du molt de temps treballant i que té coses fetes i que ha provat coses i que algunes han així bé, que altres han així mal, que té unes necessitats, que té unes inquietuds i que tens que tindre-les en compte. I això és per poble, no? És comptar amb la gent que ja està allí i anar... I sobretot cooperar i mancomunar. Cooperar i mancomunar, molt important, tant a nivell agrícola com sobretot, a mi em sembla, a nivell turístic. La media genera pot rebre molts turistes, però al final, o l'Otxa pot rebre molts turistes, però al final tu no tens una oferta tan ampla com per aquí. Això està per veure, perquè la Vall de Gallinera rep molts excursionistes, que no és el mateix que turistes. Sí, però això és un problema molt gros perquè crea
una estacionalitat intersemanal que es basa bàsicament en el diumenge i que no permet crear ocupació de qualitat. I això és la pescaria que es mossega la cua. Però si pot... tenim molts senders, molts, molts, no canses de caminar. Aleshores tenim molta motxilla. Sí, però si al final, si al final els municipis de tot el sector... Estem parlant de crear qualitat de vida i sostindre l'economia. Però si al final els municipis de tot aquest entorn ofereixen el que tenen de forma comunal, és a dir, ja no és oferir ja allò que té Beniarres, oferir allò que té l'Orxa i la Vall de Gallinera, per exemple, i es posarem els quatre municipis d'alguna manera d'acord i oferirem els nostres productes, possiblement en lloc de vindre excursionistes, vindrien turistes. Clar, vindrien turistes perquè tens una bona oferta, tens un bon producte que oferir, una cosa més atractiva que el millor que tens actualment, que sí, que tens moltes rutes, que tens dos castells de tal, que tens... Vale, no es pot entrar. Exacte. Clar, tens dos castells que no pots entrar perquè el cau tens que saltar-te la tanca per visitar-los. Clar, el problema que tenim en turisme és que, primer, que no es fa promoció més enllà d'un centenar de quilòmetres, per tant, és que estan en, la, en un radi de 600 quilòmetres, que són Alacant i València, no consideren una necessitat dormir. Van i tornen, van fer una excursió i tornen, no? N'hi ha gent que sí considera dormir, però clar, quan tu busques per el gran internet, el nostre senyor internet, i no trobes oferta, la suficient oferta complementària com per lligar-te nits, la gent no fa vacances a la Vall de Gallinera. No se'n va una setmana, no se'n va 15 dies, que realment és el que t'omple entre setmana i el que donaria ocupació de qualitat, perquè si jo tinc la casa rural plena de dilluns a divendres, necessito llogar algú o morir. Preferir llogar algú. Clar, però com la gent no troba aquesta oferta complementària de dir, vale, jo puc caminar tots els dies, o jo puc pujar a la forada i fer-me la circular, però això ho tinc fet en un temps i vull fer més coses, i no les tenim. Bueno, de portar la circular, un massajista o algo, precís. Clar. Això és d'allò superguai. Precís. És algú que vas a pensar, que n'hi ha molt de caminante, bueno, però se'n tornen a casa. Fan les coses pues sempre. El que hi haurà de fer és tallar les carreteres, pillar, comprar un saps de minuter, que estigueu allà les carreteres a l'asfalt perquè punxen els cotxes. A partir d'ahí, talleres de papa, regular pneumàtics... És una cadena ja que... En el tema també de la relació entre agricultura i turisme, tu sempre sí que ho has comentat, que heu arribat un poc a aquesta integració, però buscant-la més allà de la integració en un únic negoci, és un poc la integració més general, no? Per què restaurants d'aquestes comarques venen l'oli que tenen a la ciutat amunt és un oli fet a Jaén? Bueno, el cas de la Vall de Gallinera és un poc diferent. Però que saps que això passa, no? Nosaltres venim molt dient per què no, perquè tu no estàs dient, perdona, jo t'ofereixo a tu, tu que estàs en un negoci agrari així, en una cooperativa, per exemple, tu, així tens una sèrie de cases rurals en la comarca, per què no buscar aquesta interacció d'activitats? És que la Vall de Gallinera, en el cas de l'agricultura quilòmetre zero, que li diem, es dona un cas peculiar, que és que com l'agricultura no dona i el turisme tampoc, la major part de les famílies tenen les dues coses. I és una vall on els negocis els porten les dones i el mercat els homes. I tots els bars es posen un nom, però al final són Casa Lluï, Casa Mora i Casa Sílvia. És una cosa curiosa, i no és el bar, el racó, ni no sé què. Les dones porten les cuines, els negocis de l'hostaleria, era jo ja ver, i els homes estan, i què passa? La producció agrícola va a les taules de restaurants. Allí posem pa, doncs el nostre pa és de Cosentaines, amb un poc més llum, però bueno, és que és molt bo. L'oli està fet en el patró, es menja producte del terreno. Però és una cosa un poc especial. Però no és una espècie de... Sí. Però és el que t'hauria de fer. De fet, quan jo estava del Líder, però venia una revista que es deia Líder Europa, perquè tot això va néixer, lo del Líder en França, en Alemanya, que hi ha un altre model d'agricultura. I jo veia molt també ja alguns projectes d'allí, perquè eren projectes d'agroturisme real. Ja eren una explotació agrícola, no tenim agroturisme. Ah, sí, no en tenim. Però no, no, això dic, sí. A la Vall de Gallinera tampoc. És que sí. I mira que seria xulo. Claro. Però resulta que tu li dius a un productor de cirera que vas a portar-li gent a veure com tries, tornen locos, estem treballant. Claro. Si la cirera és a més, jo què fas tu portant un autobús així al bancal? Quan jo estava a la cooperativa de la Canya, la gent que venia i tastava l'oli, se li agradava molt, hi havia gent que venia a posar a comprar, i dic, anem a muntar una ruta, bueno, una ruta, un dia. Ve la gent, molt les enduem al bancal, però no patiu, el primer és esmorzar.
fem una foguereta, torrem unes llonganisses, esmorzem, cullen quatre olives, bon, anem a l'almàrcera, veuen com aboquem les olives, les entrem a l'almàrcera, veurem caure el xorro, una tratalladeta de panoli i passen ustedes per la tienda. Sí, sí, i fem el dia complet i la gent se'n va encantada de la vida. Doncs pues no n'hi havia manera, no vaig haver manera, dient que estava loca, però que qui anava a vindre a collir olives? Per veure, que ja t'ha dit que no vaig a collir olives. I qui té que pagar 50 euros per vindre a collir olives i esmorzar? I el que faig a falta, sí. I dir, esmorzar, dinar i collir olives, 50 euros. I autobusos, ara, estava així. I feia, i el president, estàs loca? I no ho van arribar a fer. I no, perquè no mos ho creem nosaltres que la gent realment vol viure aquestes experiències. Jo en Itàlia... Perquè les varietats que tenim no han suportat la sequera i tal i qual. No han fet cireres ni per menjar, hem tingut que comprar-les. Una cosa, tenim rames per fer-ne 10.000 quilos, no fa cireres. I hem hagut de buscar algú que ens deixava els bancals perquè ja fa 4, 5 o 6 anys que fem la ruta de la cirera i la gent no vol fer. És impossible, no volen. Però si anem a collir-te les cireres i a pagar-te-les de l'arbre, no les tens que collir, no les tens que triar. La gent va, se les cull i t'ho paga a preu del mercat. No. Els llauradors no volen involucrar-se. Bueno, volen més de 7 o 8 en el seu bancal, es donen loco. Perquè es pensen que es falten de menjar cireres i que van a perdre i estar respirant. I no trobes a ningú que el vulgui mostrar una triadora, un local, anar al seu bancal. Impossible. La sort que tenim és que ho tenim nosaltres. I anem als nostres bancals. Però... I mira que n'hi ha gent que mos pregunta per la cirera. El telèfon, jo no sé quan no m'explota, quan publiquem la ruta de la cirera. Sí. Sobretot en xiquets, els xiquets, els pares porten els xiquets perquè volen que els fills tinguin l'experiència de collir una fruita d'un arbre. I si l'altre, a veure on és dur, perquè com estiguen en solfatades i t'agarren un mal de panxa, claro, entonces la gent tira coses. Has de conèixer algú de confiança o han d'anar a ta casa. El que tu dius de l'agroturisme també, jo crec que a lo millor no tardarem molt en arribar a una fase en la que puguem introduir-lo més i que a lo millor ja estem en aquesta fase. Perquè el passat rural d'Espanya és més recent que el passat rural, per exemple, de França o d'altres zones. Igual allí entrava més pront el tema de l'agroturisme que potser el que poguera haver entrat així. Jo t'ho dic perquè jo he fet preguntes a voltes a gent i la gent, clar, de certa edat diu, jo tinc que pagar perquè la mentalitat és que jo vaig a pagar per damunt collir no sé què. Si jo en el poble, saps? Era un poc, i ese passat rural estava més pròxim. A lo millor ara va quedar-se més lluny. I és possible, per exemple, n'hi ha que veure només com funcionen les granges d'escola, quan funcionen, però sí que funcionen. O com funcionen, jo per exemple ho va fer, jo en la cooperativa en la que estic sí que ho fem a voltes i clar, els pares diuen, no, al xiquet no li agrada l'oli d'oliva, no li agrada l'oli d'oliva. Jo porto a xiquets de 3 anys, que suporto del col·le del meu fill, els porto allí i van allí, i que després de veure com es fa l'oli, entenen més o menys el que entenen, però bueno, veuen tot el procés, com es tira l'oliva, com és el xorro que ho he de fer comptant, i després comprem pa i jo agarro, obrim el grifo i tirem oli. Allí mengem pa en oli, tots a saco. Encara no se menjaria, però allí sí. Entonces, clar, això, aquesta intercomunicació crec que a vegades és necessària. Però falta també sentar-se a pensar. Tu pots pensar que un lloc com la Vall de Gallinera, que té més llits que Benidorm per habitant, que la major part de les cases rurals són familiars, són de lloguer complet, val? Perquè vagin famílies, i que no hi ha cap activitat per a xiquets d'agroturisme. Cap, zero, ni una. Ni una. És que estàs deixant... Això com és possible? Tu muntaràs l'orxa i faré... La Vall de Gallinera hi ha una quarantena de cases rurals, 600 habitants, al tanto. El 80% són cases de lloguer complet, perquè vagin famílies, i no hi ha zero activitats per a xiquets, i zero ni una aula de la natura, ni una aula d'interpretació de la cirera. Res, zero activitats per xiquets. Zero, zero. I després es queixen que estan buides. Claro, s'omplen en Pasqua i en Rosario. Sí, lo de mala mentalitat. Que és la crítica que jo estava fent. En aquesta mentalitat no ens pot rebre mai a la missa. És un cúmul de mentalitats. És molt complex. Jo ho veig, o sigui, jo estic, estàs explicant-me el que estàs, i ho estic vent-ho. És fàcil d'entendre. És que, vamos, és que és més clar que l'ego. És que estic vent-ho, les possibilitats que té això. Moltes possibilitats.
Jo hauria de fer una aportació. Sí, per supost. Un altre punt que sí que està funcionant ja, pot ser que el passat agrícola siga més recent i el de l'agroturisme estiga un poc lluny encara, però el turisme gastronòmic sí que està funcionant ja, no? La gent li haurà d'anar a l'agroturisme. Sí, moltíssim. Aleshores, una altra cosa que podria dir de sobradors, que no us ho he comentat abans, és el tema de que les coses que s'elaboren en aquests obradors es puguen menjar allí. Una segona proposta que li van fer a l'Ajuntament de Petrer és que l'antic mercat de Petrer, que està abandonat, que està en una zona molt bonica del poble, però que la població està molt envellida i se n'ha anat a un altre lloc, i aquest mercat i les parades estan tancades, no? Aleshores, que cada una d'aquestes parades fora un petit obrador per a una empresa, i que a aquest mercat n'hi haguera un bar, un lloc on pogueres menjar de tot el que s'està elaborant en aquest lloc. Això li donaria un altre punt d'atractiu al poble. T'ho imagina, podria de repente tindre el primer poble on tens el teu mercat de productes ecològics transformats que te les pots menjar allí, tipus el que està passant en Madrid, en Barcelona, en el mercat, no? Aleshores, això és un altre punt que sí que podem anar. El primer que es tira d'una destinació turística és el lloc, no? Tu primer, I després la primera pregunta que el fas quan fas vacances és: vull mar o muntanya? Muntanya, doncs busques muntanya. Però la segona és que se come. Sí. La tercera és la contrasenya del wifi. Hasta ara la segona pregunta era que se come. Ara la primera és la contrasenya i després va lo de que se come. Però evidentment la gastronomia té que anar, i és imprescindible. I si tens agricultura i tens gastronomia... Si es consumeix allí, es compra allí. Vull dir, tu, ese producte allí igual no t'apetís tant comprar-lo, però si l'acabes de provar, tu sí que igual vols comprar-lo en seguida. Per tant, aquesta interacció és molt més... Però també haver-hi aquesta complicitat entre els productors. Si no n'hi ha... Allí, també el cas d'antigo de Petrer, que és preciós, jo he estat vegades per allí i és algo, vamos, és al·lucinant. És que des d'aquí, quan muntes allà al castell, és espectacular, que té molt potencial. Sí, sí, clar que sí. Pues allà neixes, hi ha un mercat que en el seu dia seria potent, però que ara està abandonat perquè la població s'ha fet molt gran en aquesta zona, molt major. Entonces, seria una forma de donar-li vida al mercat i, a més, de posicionar Petrer ahí en les rutes gastronòmiques ecològiques que no existeixen a dia d'avui encara. N'hi ha molt de camí a fer, perquè tu te'n vas per ahí i tu així en el nostre país, este xicotet nostre, tu vas a un restaurant i normalment no tenen ni vins de la terra, es troben Rioja, es troben Ribera del Duero, o sigui, a començant perquè no tenen vins, seguint perquè les olis es salten la norma i reomplin les botelles en oli roïn, perquè que vergonya, tenim les olis que tenim que facin això, i després ja a partir d'ahí el que vulgui. Entonces, si nosaltres no ens ho creiem i nosaltres no estem defendent els nostres productes, pues, què fem? Entonces, necessitem anar al restaurador, explicar-li que això té vidilla, que això a la gent li agrada. I després també que a voltes mirem les coses des de la visió nostra de poble. O sigui, una cosa és que siguem de poble i una altra és que no siguem capaços de posar-nos en els ulls del de la ciutat, el que tu dius de collir les cireres. Tu, alguno diu, si el meu fill està fart d'anar al banc a collir cireres, qui té que vindre a collir cireres? Si el meu xiquet li tinc que amenaçar-lo sense paga perquè vindre a collir cireres. Pues, a mi, jo quan estava allà dalt en el puente, hi havia un eixa de turisme rural preciós en l'aldea de la Torre, genial, entremig de les sabines aquelles mil·lenàries, una meravella. Vam un pare a visitar-nos i les duc allí, a l'aldea aquella. I jo, pare, mira quina cosa més preciosa, quina pau, quin paisatge, quin no sé què. I ell diu, a mi així no em dugués. Jo, pau, ja en tinc molta, jo de vacances vull anar a Benidorm, això què és? Clar, tenim que saber posar-nos en els ulls del que li agradarà vindre. Si nosaltres estem en els ulls de que el que volem és, si tenim una setmana, anar-me a Benidorm, a veure gent, ja veurem mogolló, però no podem muntar Benidorm així. Abstraure's és difícil. És difícil. I n'hi ha coses difícils. Jo, al principi, quan ens trobàvem gent de Madrid i volien llogar, i em quedàvem per telèfon i diuen, venga, la playa està lejos, jo feia, buf, superlejos, jo no vull quasi nunca. A mi està lluntíssim anar a la playa, de Cosentaino de la Vall de Gallinera, superlluny. Però país no. I des, a quanto? Jo diria, la d'Oliva, 28 quilòmetres. Ui! Això està al lado. Ja no vens, eh? No, ja m'ha ensenyat, ara ja m'ha ensenyat. Però m'ha costat. Se m'ha costat de la playa. Està molt però si nosaltres mateix no s'ho sabem veure, que tenim un turisme rural en un entorn de muntanya equiparable a Galícia o Astúries, un territori muntanyol, no, crec que ho sap, tremendo, en una varietat de flora, de fauna, damunt clima mediterrani i la platja a 30 quilòmetres, és perfecte per fer unes vacances, no? Però no ho acabem de veure ni nosaltres. Claro. I el que tu dius, clar, nosaltres aquí en el Quiel és en el restaurant,
Jo faig el blat picat i venen els del poble, què t'has patinat blat picat? I miren una cara, a mi fes-me un combinat emperador. Blat picat, un post en cireres, un post en cireres. Claro, has d'abstraure't i també alhora tindre diversos productes perquè has de viure del de fora i del de dins. És l'altra. Tu eres la del bar que l'és? Sí. Em vaig fer ahir un bocata de l'alcalde amb figadells, amb el boc. Ahir. I tu vas ser el que estaves fora. El que estàvem allí en el mogolló. Jo era allà. Bueno, pues eso, el que al final és que tindre diversos negocis en uno i com diem, navegar i escoltar i anar provant i anar fent i, i al final decidir i avançar. I ja vindran les del líder, quan vinguin. Vindran, quan les coses funcionen, serà quan ells voldran. Sí. Però vinguin a trencar-los i ja seria important. Bé, jo crec que són les 10. S'han posat així a la ràdio. Pareixia que no donava de sí, però s'han enganxat. Ai, ens ha preguntat res ningú. Que no pregunta res ningú. No sé si vol preguntar alguna cosa a algú abans de que tanquem o si... No, no hem deixat parlar a ningú. Hem deixat parlar a ningú, que ens parlem molt tots. No voleu deixar parlar. Però jo tenia moltes preguntes per a fer-vos, però bueno, simplement no vaig a fer cap pregunta. Donar-vos, no sé, la meva enhorabona, la veritat és que jo penso que heu aportat idees molt bones, no? Vull dir, això que crec que ho has dit tu, Inés, crec que has dit una cosa molt important, no? Vull dir, allò de que a la gent se l'haurà de reeducar, de que no podem menjar tomates tot l'any, i que s'han de menjar els productes de, diguem, de temporada, no? Penso que això és molt important, no? I bueno, i també altra cosa crec que has apuntat tu, vull dir que les, no sé si tu la teva germana, de que començar les coses des de baix, no? De que no esperar que les coses vinguin des de dalt, les solucions des de dalt, sinó que les coses aconseguissin conforme ho estaríem vosaltres, no? Des de baix, poquet a poquet, i pense que heu donat, doncs no sé, vull dir, moltes idees, vull dir, molt interessants. Jo pense que no sé, que aquest tipus de xerrades, vull dir, del que siga, no? Que s'haurien de fer més a menys, perquè crec que aquestes idees molt, molt interessants, no? Des de les cartituïnes, dels obradors i tot això, crec que és una idea molt, molt interessant, no? Molt interessant. Que facilita, vull dir, a l'hora de muntar qualsevol cosa, la paperassa, els diners, i no sé. O sigui, aquí sí que és viable això, no? Vull dir, de viure de l'agricultura, menjar bé i bueno. Menjar bé, sí, viure de l'agricultura. Sí, Rafa, que sí. Aleshores, és, no? És possible. És possible. Perfectament possible. Malgrat tot, jo què sé, tots els problemes i tal, però és possible. Sí, sí. És un poc el que diu. Totalment. Però, jo què sé, vos ho deia. Però 15 o sense triple 15? Com? Triple 15 o sense triple 15? Sense triple 15, el triple 15 es carrega el sol, i el sol és l'únic que tenim, el que anem a deixar als nostres fills. És possible. Però xungo. Bueno, però si eres... Però si hagués tirat triple 15, hagués tingut sirenes. Això segur. És que ha tirat... Però no compensa. Però ha sigut més un problema de fer, de que no fer... Un poc de tot. Sí, però el que vull referir és que l'estat actual del sol o li tires triple 15 o tens que deixar-lo... No pues perdone que discrepe de vostè, però l'estat actual del sol, en la poca matèria orgànica que té, si nosaltres seguim tirant-li productes químics, me l'acabem de carregar. Ara, si vostè diu, bueno, jo, esta parcel·la, em dona igual el que passa en ella d'ací a 20 anys, jo ara vaig a treballar-la i el que vinga darrere, que res, és una altra cosa. Però si nosaltres volem mantenir el patrimoni terra, que ha tardat mil·lennis en formar-se i la seva fertilitat, no podem basar-nos en això. En tema d'agricultura ecològica, el més difícil és la fertilització, el més difícil. Però més que les plagues, ja poden enviar-nos plagues les que bíbliques. Sí, el problema és la fertilització. I ahí és on tenim que treballar molt. I és a base de matèria orgànica i es pot posar un complement i molt de temps. I un altre, i un altre, i després pues, es pot complementar en algun mineral, si fa falta, es pot complementar en alguna abonofoliar, en algunes coses, que n'hi ha possibilitats, i és on està el taló d'Aquiles de l'agricultura ecològica, és en la fertilització. Però no podem dir que no a l'agricultura ecològica i seguir en l'altre, perquè és que ens ho carreguem tot, de veres, eh? És que els pesticides es queden en el terreno, però és que l'abono químic
destruís el lligam del sol i el sol va degradant-se, va erosionant-se i es mor. El sol té una vida i nosaltres tenim la responsabilitat de mantindre-lo viu. I si m'ho carreguem, els nostres fills no tindran res, els nostres nets tindran pedra viva. I és una responsabilitat gran. Qualquer dia des de les administracions tindran que prendre-se-ho en sèrio perquè mos carreguem la fertilitat del sol. Més enllà. El monoquímic depèn totalment de l'aport d'energia. També, exacte, això és una altra. El petroli, segons pareix, tot se pot indicar que m'ha plegat un pic. I ja va acabar. Ja va acabar. De tota manera, jo que tinc cirets i oliveres en ecològic, no puc anemar a ningú que tire productes químics, perquè en el meu poble de 30 habitants tots els maseros miren encara rara i em diuen, quan el vegem a replegar els diners, jo ho estava dient a la Víctora, quan el vegem a replegar els diners en cada seig, tots en passarem a l'agricultura ecològica. És a dir, mentre no hi hagi una rentabilitat, l'agricultura ecològica en aquests moments és una declaració d'intencions, és una filosofia, és el que vulguis, però no és un negoci. I ho ha de ser, ¿vale? I ho ha de ser. Per tant, hem de treballar molt en aquesta línia, perquè si no, només funciona la gent conscienciada i això no és així. No, però no és tampoc el tema. Mira, jo he estat vora 10 anys treballant en la cooperativa de la Canyà, en la que és una almàrcera, se les fan oli. En l'almàrcera de la Canyà, quan em van cridar a mi perquè entrara com a tècnic, que no hi havia tècnic, eren un grup de 20 persones conscienciades, que dius tu, que dient, això volem veure el tema de l'agricultura ecològica com està. Vam apuntar en el CAE, vam començar, al principi, pues, aprenent tots, i vam començar a fer oli, i el resto de la cooperativa dia, vos se moriran les oliveres, vos se cucaran les olives, tot eren desgràcies, anaven a caure somatos totes les desgràcies. Mentre mos trataven de locos, bé, nosaltres érem els locos, quan vam veure que no es morien les oliveres no morien. La collita, el primer any o el segon, van baixar un poc per el tema de la fertilitat, perquè tu un arbre el tens acostumbrat a la urea i acostumbrat al nitrogen i l'arbre té una manera de funcionar. Quan tu això ho lleves, ja comences a tirar-li fem, ja comences a tirar-li compost, l'arbre ressentís. Va haver dos o tres anys que va fluixejar un poc i va tornar a pillar el nivell que tenia i jo vaig fer un estudi... No, no m'ho vas dir, jo porto 15 anys en agricultura. Exacte. Entonces, te ho vinc a dir, perquè vam començar 20... No, però vam començar 20... Estic parlant d'una cooperativa on hi havia llauradors. Alguns vivien de l'agricultura i altres no, perquè en convencional també hi ha llaurador que viu de l'agricultura i llaurador que ho té com una cosa complementària. Vale, doncs vam començar 20 i quan jo me'n vaig anar eren 90. Vale? Hi havia... Més d'una quarta part de la cooperativa eren ecològic. Per què? Perquè van veure que la producció era pràcticament igual i van veure que l'oli el venien més car. Entonces, es venia més car l'oli i era més estable el preu, perquè el preu del producte ecològic tendeix a ser més estable que el preu del producte convencional. Perquè començant de repent un any l'oli es ven a un animalà i a l'any siguient el tens en terra. Entonces, l'agricultura ecològica no sols és factible, sinó que és imprescindible. Entonces, pressuposar que no tens que bonegar a ningú. I la gent major, jo ho tinc en un pare llaurador de tota la vida, però és que a mon pare, quan era ben jove, van anar els ingenieros i li van dir, vostè no té ni què pensar, vostè tira això, punto. I van els llauradors i diuen, venien a la cooperativa i diuen, dona'm algo pa la flor. I diuen, però què li passa a la flor? No sé, dona'm algo pa la flor. No tenen ni idea ni de quina plaga n'hi havia, ni de si n'hi havia plaga, ni de si no n'hi havia plaga. Però ell havia dit a l'ingeniero, feia 30 anys, que quan l'olivera estava florida n'hi havia que tirar pa la flor. I no és de veres, perquè el price en la zona esa no ataca un any de cada 10 i res, i no feia falta. I eren uns diners que podien estalviar-se i un veneno que no tenien per què tirar. I el que fa falta és aplicar els coneixements però en criteris ecològics, i no es tracta ni de bonegar a ningú, ni d'obligar a ningú, ni d'evangelitzar. Jo vaig tindre la meva època d'evangelitzadora i ja me se n'ha passat. Ara, el que em vol preguntar, jo li conteste, li ajude, l'anime, i el que diu, xe, pues a mi em va bé així, de categoria. Cada un busca el seu camí i tira avant, però és necessari. I sols teniu que veure que la FAO mateixa ja està dient que l'agricultura ecològica és la ferramenta per a que els pobles isquen de la pobrea. Eixa mentalitat de els pobres d'Àfrica no poden traure perquè no tenen ni punyetera idea, anem a anar a ensenyar-los el que és una bona, anem a anar a ensenyar-los el que és un veneno, perquè puguen produir, això és el que aduda a la fam i a la misèria a països sencers, perquè s'han empenyat per comprar venenos
que, i després han sigut desastrosos i ja han tingut que pagar en sa casa i en sa vida. No han pogut deixar abans. I són ara els projectes xicoters d'agroecologia, de varietats locals, de diversitat, de comerç, no de produir ells un mogolló per dur-nos a nosaltres, no, de produir per menjar ells i per vendre als pobles del costat. Això és el que ens traurà abans. I és un canvi de paradigma tan gran que això no pot fer-se d'un dia a l'altre. Això quan fa 20 anys vam començar en això de l'ecològic i ens pensàvem que això en 4 o 5 anys, què va, passarà una era. Vàries generacions, fins que això estigui assumit. Però que no passa res, que anem tots caminant i n'hi ha molts camins per arribar. N'hi ha gent que no està fent agricultura ecològica i està fent coses de categoria. Meu amic Juan Cascanda i en Muro del Coll, que està en el projecte Microvinyes, que està recuperant vinyes tradicionals que estaven deixant-se perdre perquè venen les varietats guais i venen les grans extensions i les espalderes, i ell està recuperant vinyes xicotetes tradicionals de Giró, de varietats locals, i està fent uns vins molt ben fets, està defenent paisatge, defenent territori, defenent llauraor, defenent preu i defenent producte, està treballant molt, i ell no està fent ecològic, però escolta, xapó, n'hi ha altra gent que està fent ecològic i tenen 25 hectàrees de lletugues, ¿vale? I no n'hi ha biodiversitat, però és ecològic. Vull dir que n'hi ha diversos camins per arribar al mateix lloc. I a on volem arribar? Volem arribar a aquesta sostenibilitat, que és una paraula que pas que ara me la gasten en tots els puestos i ja dona ràbia, ja no sé, tindrem que buscar-ne una altra, però no sé quina és, el karma agrari. Volem arribar a un karma agrari que ens permetisca viure del món rural sense carregar-nos la terra, sense carregar-nos l'aigua, sense tindre que estar pagant externalitats, perquè diuen, no, és que la verdura ecològica és molt cara, molt bé. L'altra què? És més barata, molt bé. I el veneno que li han tirat i que ha anat a l'aqüífer i que has tingut que posar en alzina un catxo filtros allí que estem pagant entre tots perquè puguem beure aigua perquè allà estava tot contaminat, això qui ho paga? Per què no repartim aquest cost entre tots aquestes tarongetes que s'han venut barates? A lo millor i siguen més cares que les que s'han fet ecològiques. És que això n'hi ha que contar-ho. I totes les malalties i totes les històries. I totes les multes per contaminar per els avions, el CO2 i el Kyoto. I... Bueno, això és una altra. Lo del CO2. Sols que pujaren un 1% el contingut de matèria orgànica dels sols, estarien capturant una quantitat de CO2 increïble. Per què no ho fem? Per què ens empenyem en que si comprar drets d'emissió, que si ara anem a inventar-nos que les mines de que treuen el gas anem a clavar CO2, total, perquè les mateixos de sempre s'enduguen les castanyes. No, senyores, anem a separar en els pobles els residus orgànics, que són la meitat del que tenim a la bossa de la brossa. Anem a separar-ho, anem a donar-los els llauraors perquè ho composten i ho tiren als bancals. Els vertederos ens duraran més temps perquè no s'ompliran, i estarem augmentant la matèria orgànica de sols i serà estupendo. Això és una solució intel·ligent i no el que fem ara. És que ara estem fent coses inconexes, hem trencat els cicles. Antes, jo encara tenia el montó del fem. Pelaves les creïlles o el que siga, tira-ho al montó del fem i anava al montó del fem. Ara no, ara va tot a una bolsa, tanquem els ulls, se ho enduen a no se sap a on. I els terrenos cada volta també no en matèria orgànica. Bueno, ja m'ha punxat i així va. És que ahí anava jo, tot estan tancant els cicles. Exacte, n'hi ha que tancar el cicle. La revolució verda va posar de moda l'agricultura de sol obert, on hi ha que anar arrimant, clar, algú guanya diners, i a més n'hi havia de sobre, era simplement punxar, i si hi ha or negre, i ja l'ha fet fabriquetes i creixement. I tots supercontents, sobretot els economistes, no? Que avui dia perquè siguin, són l'equivalent a retorns, papes i obispos de fa 100 anys. I els economistes no enganyem. El que diu un economista i la tele no s'ho creiem tot, potser fora paraula. Bueno, però bé, sí. I els economistes bàsicament ens han dit que el futur, el bo, la manera d'arribar al cel és l'agricultura oberta, créixer. De manera que cal que hi hagi menys gent que es dedica a l'agricultura i més gent que emprendedora, que es dediqui a fer iPhone. iPhone és el maig. Això ja que encara ho ha dit antes d'allà. Això és per agotament ja, venir anant-se'n la gent per agotament. No, però aguanten molts, no creus. Lo que dius té molta raó. Jo us proposo un tema, on està Víctor, on estan els organitzadors? Bueno, Víctor està ahí. Teniu un tema que és economia circular, que teniu que fer un...
està lo de l'economia circular i l'economia del bé comú i tot això, que és tot el contrari a tot el que dius tu del paradigma de l'economia del creixement perpetu. I n'hi ha que fer una altra això d'economia, no? Les pròximes jornades aniran. Les pròximes, el tema d'economia circular i... Economia circular, que és que les coses que són un subproducte d'un procés entren en un altre. I ahí es crea també una quantitat... És que ahí n'hi ha moltes coses ahí treballades i anar a això i no a les de tip estos de tractats internacionals que al final beneficien a les de sempre, a les grans. I anar a coses que ens beneficien a les xicotets. I... Però el que no faria és que pot ser on hi ha que començar a aplicar-li dins del cabet poquiu a poquiu a la gent. Exacte. És el que has dit abans. Hi ha que separar la brossa. Exacte. I fer sistemes de recollida locals, perquè vagin a persones com ells. I aprofitament local. Claro. Pues molt interessant seria l'aspecte, molt. És la manera de tancar el cicle. Si no, és un desastre. I el cicle este l'hauríem de tancar. Sí. Un aplaudiment. Gràcies als ponents i al moderador per una nit espectacular. Moltes gràcies.